saben aquel que diu. A ver, por favor, ¿qué letra ve usted ahí? La A. Por favor, fíjese bien, ¿qué letra ve usted ahí? La A. A ver, está usted nervioso y me está poniendo nervioso a mí. Por favor, ¿qué letra ve usted ahí? La A. Bueno, pues síguela, sí, síguela. Ya se puede sentar, sí. Que no te engañen. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza. Especialistas en progresivos, lentes de contacto y audiología. Asesoramiento personalizado. Precios irresistibles en gafas de sol. Pruebe los audífonos gratis durante un mes. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza. L'Ajuntament d'Oliva, Savipecho i Disglob patrocinen els Moros i Cristians d'Oliva. Hola, molt bona vesprada. Tenen ganes de festa? Tenen ganes de disfrutar d'un verdader espectacle que recupera part de la nostra història? Doncs bé, estan en el lloc idoni. El salut en nom de tot l'equip de Telesafor, que ens hem desplaçat fins a la localitat d'Oliva per a oferir-los en directe per primera vegada avui divendres la entrada del bàndol cristià de les festes de Moros i Cristians d'esta meravellosa localitat de la comarca de la Safor com és Oliva. Ha arribat un dels moments més esperats d'esta festa gran declarada d'interès turístic autonòmic, la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Ara mateix estem en directe, són les 8 i 23 minuts i sembla que si tot el, segons el que està previst acabarà de començar a eixir ja les primeres filaes que ja comencen a acostar-se a aquesta avinguda principal, com és l'avinguda Loigorri, que forma part del recorregut de l'entrada d'avui, del bàndol cristià. Avui els protagonistes són sis filaes del bàndol cristià. Jaume I, mosqueters, masers, pirates, contrabandistes i corsaris. En aquest ordre que els acaba d'enumerar, anirem veient-los desfilar en aquesta entrada cristiana. Tancarà l'entrada la fila corsaris com a capitans que són del bàndol cristià. I no estaré a soles al llarg d'esta bona hora i mitja de directe perquè estaré molt ben acompanyat per comentaristes que ja passaré a presentar-los, convidats d'excepció i també gent que vol formar part d'esta experiència en directe que els ofereix Telesafor amb esta entrada cristiana. Es presenta ja perquè, com deia, arranque i molt ben acompanyat. Així a la meva esquerra està Salvador Mañó, que és, abans ho deia, és tot un personatge molt volgut de la festa de Moros i Cristians. Ell és del bàndol Marrakech, la fila Marrakech. Salvador, gràcies per acompanyar-nos en aquest directe. Encantat, tot siga per la festa. Tu m'acompanyaràs fins a l'últim moment. Fins a l'últim moment estaré, sí. Per aprofitar aquests comentaris. Per supost. També ens acompanya perquè en guany s'estrena una nova junta directiva, que és la de Federació de Moros i Cristians, que està encapçalada pel president d'esta Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Ell és Sergio Bañul. Sergio, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Ja tot preparat, no? Ja no n'hi ha marxat enrere. Tot preparat i a gaudir de la gran entrada cristiana. D'això es tracta. M'acompanyen, com no, arrenquem en este directe, estem en Oliva, estem en la festa gran d'esta localitat i no podia faltar en esta cita en directe l'alcalde de la localitat, David González. David, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. Bueno, alcalde i també bona part de la festa, membre de Tuareg. No? Alcalde i fester, sí, Tuareg, en este cas del bàndol Moros. Perfecte. També, i clar, festa en Oliva, es havia d'acompanyar el regidor de festes de l'Ajuntament d'Oliva, Pep Salazar. Pep, benvingut. Molt bona i festera vesprada. Efectivament, i gran vesprada. Bueno, jo volia començar, això deia, és un moment, ja hem pogut veure alguna imatge de la gent que està allà als marges d'esta avinguda principal, que és l'avinguda Loigorri, molta la gent que ja fa una bona estona que està esperant per gaudir de l'espectacle amb l'entrada cristiana.
tot un luxe, David, com a alcalde, tornar a rebre a tanta quantitat de gent en esta festa com és la dels Moros Cristians. Sí, la veritat és que jo crec que fa uns anys, quan es va decidir canviar la data de juny a juliol, va ser un encert i vull tenir la prova. Celebren les festes en plena temporada turística i jo crec que la festa ha guanyat en quant a participació i ha guanyat en quant a visitants. Salazar, com a regidor de festes, clar, tot el suport, no?, per part del Consistori Municipal, esta gran colla de festers responsables, nova federació, que hi ha hagut ahí un contacte directe i tot el suport a la nova federació. Bueno, podria ser d'altra manera, efectivament, així és. Des del primer dia que van prendre càrrec com a càrrecs de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, i anteriorment sempre ho hem fet així també, hem estat en contacte directe i treballant junts, colze a colze, perquè efectivament una de les principals festes, jo diria en qüestió associativa, és la més nombrosa, quant a membres afiliats, diguem, a les distintes comparses, evidentment que cada any siga més i millor possible. I evidentment d'ahir sempre hem d'estar nosaltres al costat, recolzant perquè la festa cada vegada siga més espectacular. Més espectacular, Sergio, i cada vegada més gent, perquè segons s'està llegint d'alguns mitjans de comunicació, s'ha augmentat el nombre de festers, crec que són 1.500. Sí, així és. Després d'uns anys d'anar a la caiguda en número de festers, enguany s'ha incrementat en 300 festers, que és un nombre molt important, arribant fins als 1.500 festers. Jo crec que, conforme ha dit Pepe, és la festa avui en dia en Oliva de més potencial en el poble. Salvador, estem veient ja algunes de les primeres imatges, no?, que ens arriben ja vora al final de l'avinguda Eloi Gorri, com continuaran el recorregut pel passeig. Sí, efectivament, serà la part de Sarabanda la que obrirà amb el pendó de federació. Obrirà amb l'estandard de federació i a partir d'ahir ja començaran a desfilar en l'ordre de desfilada normalment de la propera capitania cap a arribar a la capitania de Quart. Efectivament, dèiem, esta desfilada que l'obrirà la fila de, en este cas, del Jaume I. Seran els primers que veurem en les imatges com a filades cristianes. David, avui és el dia de cristians, demà és el dia dels moros, n'hi ha una germanor o s'ha de triar un o altre? Sempre, és a dir, jo en este cas soc del bàndol moro a nivell personal, però a mi m'agrada molt el bàndol cristià, és a dir, germanor per descomptat sempre n'hi ha en esta festa i a més quan un ja és fester li agrada tant un bàndol com l'altre, la música, en fi, la festa en general. Per tant, la germanor és un tret característic d'esta festa. Pep, com a regidor de festes, suposo que encara es pot fer molt més per esta festa. Clar, a poc a poc es pot aconseguir millorar encara més si cal aquesta festa, amb el recolzament, clar, de la consistòria. Tot és millorable, evidentment, com no, la festa de Moros i Cristians d'Oliva també, però tinguem en compte que està a un nivell molt alt, no és fàcil pujar el llistó, una festa que està declarada d'interès autonòmic i, per tant, estem parlant de que no és fàcil poder arribar a més, encara que estem treballant en companyia de la Federació de Moros i Cristians per intentar millorar el possible. Evidentment, intentarem i anem a aconseguir sempre pujar un llistonet més, però ja el dic, que el llistó està molt alt i no serà fàcil millorar la festa, encara que anem a treballar per aconseguir-ho. Festa, ho deia, festa d'interès turístic autonòmic. Turístic autonòmic, correcte. Pot, ara que l'objectiu és interès turístic nacional, suposa que això suposa molta inversió, més esforços i demostrar que hi ha una bona organització i coordinació entre totes les parts implicades. Es pot aconseguir perfectament. Perdona, Dani, perdona. Sí. Estem veient ara mateix a la banderada de federació a Ivon de Besa Ferrer, que arriba amb la colla de dolçainers Sarabanda. Són els que obrin oficialment l'entrada cristiana. Obri, veiem que, si no tinc mal entès, s'interpreta la marxa cristiana per a dolçaina i percussió Sang de Batallers, del compositor Josep Maria Bataller. Sí, efectivament. És una estrena, a més, que s'està fent en este mateix moment. Estan estrenant esta marxa. Molt bé. Jo sé que el senyor alcalde i el senyor regidor de festes tenen més compromisos. A banda de gaudir de la festa, David González, com a alcalde d'Oliva, per Salazar, com a regidor de festes. Moltes gràcies per ajudar-nos i estar amb nosaltres en esta arranca de directe de l'entrada cristiana i a disfrutar de la festa. Moltes gràcies. Bon altre. Adeu. Nosaltres continuem. Ja sabem, estem en directe en la festa de Moros i Cristians
de la localitat d'Oliva i ha arrencat la festa amb esta entrada del bàndol cristià. Comencen les primeres músiques a sonar i això no ha fet més que començar, perquè jo voldria recuperar alguna part, Sergio, que la presentació de càrrecs del dia 15 tu vares, que per cert, per primera vegada va ser abans del sopar, no? De normal, aquest acte sempre és abans de sopar. I va haver, no va haver ninguna... No va haver cap modificació, sempre ha sigut igual. Tu hi vares parafrasejar a Vicent Andrés Estellés. Sí, correcte. I literalment vares dir, no et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. Deia, i ara es demostra. Deia que aquesta frase era la frase ideal per les festes de Moros i Cristians. Era la frase perfecta, la que descrivia el poble d'Oliva. Ho estem veient en aquests moments, tot el poble d'Oliva està al carrer. I molta la gent, que cada vegada és més la gent que ve de fora, d'altres localitats, d'altres punts de l'estat espanyol, algú s'aprofita que està per ací a prop, es comencen a sentir moros i cristians d'Oliva i s'acosten. La veritat és que els que venen en cotxe cada vegada ho tenen més complicat per a trobar un lloc per aparcar ací a la localitat. Jo diria que no sols la gent del voltant que sap que Oliva és un referent en la festa de Moros i Cristians, sinó en consta que n'hi ha gent de l'estranger que tria les dades de les seues vacances per a fer coincidir amb les festes de Moros i Cristians a Oliva. Demà serà el... Avui ens acompanya Sergio Banyuls, el president de la Federació de Moros i Cristians, perquè avui està com a espectador. I demà serà, igual que també Salvador també està avui com a espectador, per això els dos s'acompanyen, però demà serà el vostre dia. Demà és el nostre dia, tant com David també. David, l'alcalde, s'estrenarà de cap d'esquadra. Estaves assentat en tres caps d'esquadra moros. I demà, doncs això, ens podràs veure disfrutar pel carrer amb les nostres esquadres. En el teu cas, Sergio, jo sé que tens un bon bagatge en el món este dels moros i cristians d'Oliva. Eres un dels fundadors de Taifes, és a dir, comencem. El teu avi va ser fundador de la fila Caníbals als anys 50. Ton tio, fundador de la fila Mudejas al 75. I tu, al 2003, fundador de Taifes. Correcte, tota la família... Us agrada fundar. Sí, ens agrada fundar i ens agrada la festa, sobretot. Ens agrada la festa de Moros i Cristians. És una cosa molt arrelada que tenim a la nostra família. I mira, gràcies a aquesta tradició que tenim, ha nascut la fila Taifes, també, perquè jo vaig ser un dels fundadors i un dels precursors per a que la fila Taifes tirara cap endavant. Parlàvem abans que t'estrenes com a president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Aquest és el primer exercici, per dir-ho d'alguna manera, com a president de la Fundació. Has configurat una junta directiva molt ben combinada, veterans i gent jove amb ganes de treballar. Sí, han fet una combinació de gent veterana, gent jove amb moltes ganes de fer faena, moltes idees noves, ganes d'invertir en la festa. Han fet inversions, com podran veure en les pantalles, es veuen unes banderes brodades junt a les llums, això és una de les noves inversions, igual com un castell que podran veure aquesta matinada en el desembarc, que l'ha adquirit la Federació de Moros i Cristians, que també és una nova adquisició. I això, invertint en la festa i que es vega al carrer la feina de la Federació. De fet, el que acabes de comentar és engalanament, diguem, de l'avinguda, de la part principal del recorregut, com és l'avinguda Lugorri, que estem veient ara les imatges. Per cert, ahí veiem ja les primeres imatges de la primera fila que obri Jaume I, que encapçala... La seua banderada, Marion Comportes. Bueno, hem de despedir a Sergio Banyuls, president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Sergio, moltes gràcies per ajudar-nos a arrencar este directe. Moltes gràcies a vosaltres per estar retransmitint aquesta entrada i convidar a tot el poble de Safor que vinga a les festes d'Oliva. Efectivament, que vinguin ara corrents i demà que tornen. Que vinguin, estan convidats tots. Molt bé, moltes gràcies, Sergio. A vosaltres. A disfrutar de la festa. Dèiem, no? Salvador, està veient les imatges? Sí, està ahí mateix ara la banderada de Jaume I i com diem, sempre portem un ordre lògic a l'hora de desfilar i és que el proper any Jaume I, que és el que avui obri, serà precisament l'últim del bando cristià perquè van ostentar en la capitania del 2018.
2018, clar, aleshores ells comencen avui. Ja se sap, és a dir, ja fa un temps que se sap ja qui són els capitans. L'ordre està establit, es fa la roda dels 6 anys per les 6 filades que n'hi ha cristianes, o les 6 mores, i es fa una roda, i quan passen aquests 6 anys estàs al cap i eres la capitania. Efectivament. Així és que ells, el proper any, amb nosaltres, per cert... Ah, sí, sempre, ahir també, Marrakeix. Sí, sempre tenim un tàndem en Jaume I, i ja fa molts anys que, clar, coincidim en aquesta roda, precisament. Ah. Bueno, així anem, com dèiem, estem en el set ara, estarem així fixes, Salvador, Mañó i jo, com a comentaristes per a transmitir-los tot aquest espectacle que es viu a través de les imatges que estem oferint-los en directe ara mateixa des de l'entrada cristiana de les festes de Moros Cristians de la localitat d'Oliva. Però també estarem molt ben acompanyats, Salvador i jo, per Lorena Escrivà, també que viu la festa com la que més, la de Festa de Moros Cristians d'Oliva. Lorena, molt bona vesprada, nit ja. Hola, bona vesprada. Bueno, com deia, tu, per exemple, presenta't, comenta's un poc, tu també ja formes part de la festa, la coneixes molt bé, la vius molt bé. Des de quan estàs implicada en la festa i a través de quina fila? Pues jo estic des del 2001 en Estuàrex. Mm. En un principi vaig conèixer la meva parella, ell és Estuàrex de naixement, i a mi una festa que m'agradava molt, però ell me la va inculcar encara més. O sigui, tu no, comentaves abans que tu no eres no eres nascuda a Oliva. No, sóc de Rafelcofer. I suposo que, clar, Rafelcofer, tampoc estem parlant d'una localitat que estiga massa lluny, però la imatge de la Festa de Moros i Cristians d'Oliva per la resta de pobles de la contorna de la comarca, molt bona imatge, veritat, es parla molt bé i suposo que cada vegada més perquè només hi ha que veure les imatges. Sí, jo sóc de Rafelcofer, però estic lligada a Oliva de pràcticament de sempre. Jo recorde des de que era molt menuda, mon pare, el dissabte a les 5 del matí, despertar-nos i portar-nos a veure el desembarc. El desembarc, efectivament. Que era una qüestió, mira, se m'ha oblidat, volia comentar-hi també a Sergio, president de la federació, el tema del desembarc, perquè quan ha comentat, ha fet referència a la millora un poc de l'engalanament de l'Avinguda Ligorri, és un dels objectius de la nova federació, i un altre dels seus objectius és que s'ha marcat és engrandir encara més el desembarc, perquè sí. És una singularitat de la Festa de Moros Cristians d'Oliva. Ell ha comentat una cosa que ha sigut la construcció del castell per al desembarc. Sí. O sigui, que així com així tenim un castell per a la Reconquesta, al desembarc existirà una construcció on es fa el Parlament, els ambaixadors porten el seu Parlament, en fi, es fa tot el que és pròpiament l'intentar, en paraules, arreglar aquesta batalla que al final sabeu que no pot ser i acabem a trons. Estem veient en imatges, el futur de la festa està més que assegurada. Ahí està assolit. Cada vegada, perquè són famílies, generació rere generació, que van apuntant-se i són festers. Per tant, sí, la gran majoria de comparses pleguen a tindre ja 3 generacions. Sí, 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 per supost. Mira, ahir mateixa, quan va començar l'arrencada allà a l'Ajuntament, després del pregoner, em va donar molta alegria veure la joventut que hi havia en aquesta arrencada. Va ser una arrencada de gent molt jove i això el dona forces per a continuar i saps que tens ahir un bon futur i un bon pilar per a aquestes festes no decaiguen, al contrari. Cada vegada crec que van a més, de veritat, com has dit abans, que ha crescut este col·lectiu. Sí. Recordem que continuem veient als membres festers i festeres, grans i menuts, de la fila Jaume I, que és la primera que veiem en les imatges en directe ara mateixa per Telesafor, quan són les 9 menys 20 minuts de la vesprada nit. Ahí veiem també el palco, on estan les autoritats municipals. També, junt a l'alcalde, estan el capità i l'ambaixadora... I l'ambaixadora Mora. Mora, sí. Que demà seran els màxims protagonistes. Demà seran els protagonistes de l'entrada Mora, evidentment. Ahí està la representant Tuare, que pot dir el que estan vivint en la seva fila. Sí, estem tot l'any treballant i estem esperant que arribi demà. Efectivament. Demà desplegaran ahir totes les seves forces. Ja van apuntant maneres. Ja estan ahir, sí. Les esquadres infantils de Jaume I
estan ja així davant del palco d'autoritats i estos són els que realment tenen que fer la festa gran, sí. Són part del que ha de justificar que les festes de Moros i Cristians d'Oliva siguin declarades d'interès turístic nacional. Sí. I són part d'aquest objectiu. Mira, respecte a això, si vols una curiositat, ja estàvem treballant en els anys 90 en aconseguir precisament aquesta declaració d'interès turístic nacional. Uh-huh. Però en aquest moment, precisament, va sorgir el tema de que abans havia de passar a ser autonòmic i ja no van poder accedir al nacional. És evident que ja han passat els 5 anys que requereixen i ara s'intentarà continuar per aconseguir-ho. Evidentment. El que suposa que també per a que siga un verdader espectacle i la gent puga disfrutar amb tranquil·litat també és molt important perquè hem vist ahir alguns pares i mares que estaven agafant els fills, filles, suposa que seria perquè n'hi hagi un ordre, un ritme, perquè no hi hagi massa pausa entre una esquadra, una fila i altra, tot vagi sí, rodat. Exacte, a veure, són xiquets i sabem pues, que hi ha que anar un poc controlant-los i això. I ells, de fet, pues, ja coneixen com funciona la fila i estan ahí d'una forma serios i, vamos, i convençuts de lo que estan fent. Estan representant a la seva filada, que és lo més gran del món, Lorena? Així és. També és de veres que n'hi ha que recalcar la gran faena que fa l'organització. Així avui toca organitzar el que és el bàndol moro, que està ajudant a que isca una bona entrada. Això és veritat. L'organització de l'entrada cristiana corre a càrrec del bàndol moro. Aleshores, som els mateixos festers que demà eixirem a desfilar, és que avui estem intentant que isca el millor possible per a la filada número 13. La filada número 13, nosaltres, els festers, dient que són totes aquelles persones que han vingut així a Oliva a veure este gran espectacle i es mereixen el millor que podem oferir-los. Per això sempre intentem que siga seriós, que siga espectacular i sempre fem el màxim que podem realment perquè així siga. Lo bo és la gran faena que fem tots els festers, perquè demà, que així nosaltres són els cristians els que els organitzen. Efectivament, o sigui, igual que organitzem nosaltres avui, ells demà ens ajudaran a traure tota l'entrada mora. Per això a mi em sembla que aquesta festa és una gran festa de germanor. És algo que no es pot explicar. Jo acabant dient, per mi, personalment, que no és una festa, per mi és un sentiment. És així, no? És un sentiment. Ja ha deixat de ser una sola festa i s'ha convertit en un sentiment per a mi. Jo ho parlo moltes voltes i dic, el que ho viu, com ho viu? Ho viu molt, molt intensament, sí. Continuem en directe. Recordem que és la primera vegada que Telesafor els ofereix esta entrada cristiana de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Continuem ara mateix, esperem que estiguin disfrutant d'aquestes imatges. I ja arriba nou espectacle dins de la mateixa fila. La primera esquadra, l'esquadra que va capitanejada per Gemma García, és el cap d'esquadra, i l'esquadra són les guerreres de Jaume. Ahí tenim, a veure, en aquest moment no sé si és Gemma la que està. És que no, clar, això és maquillatge. Sí, és Gemma, sí, efectivament. Ahí estan les guerreres de Jaume, la primera esquadra de Jaume I, ahí està. La veritat és que, com se sol dir, hi ha que tindre salero per a encapçalar una esquadra en aquests passos i manejant, no?, l'arma d'aquesta manera, no que no tot fàcil. El món val. No és fàcil i tot el món no val, però el que ho fa deixa la gent en la boca badà.
es un compendi de música, de sentir. Es algo que creo que no sé si es pot dependre, es algo que es innat, portar, es innat, ¿no? Es innat. Sí, sí, sí. Y abans comentàvem, una festa completa, espectacle, i per això tal vegada té ese resultat tan espectacular per la barreja d'espectacles que fan, donen ese colorit. Sí. I n'hi ha molta gent, parlant de la festa de Moros i Cristians, car, la música és part fonamental. Les marxes Moros i Cristianes són part fonamental de la festa i n'hi ha molta gent que coincidís, que ho té molt clar, t'esborrones quan es comences a sentir les notes d'aquestes marxes Moros i Cristianes. I en parlar de música, es presenta ja el següent convidat que ens ha visitat així en el set de Telesafor en este directe, ara mateixa des d'Oliva. Amb nosaltres Manuel Godoy, que és el director de bandes, que va ser el convidat al pregó que va tindre lloc ahir a la localitat d'Oliva. Manuel, molt bona vesprada, nit. I hola, moltes gràcies per acompanyar-nos. Muchas gracias a vosotros. Com deia, la música és part fonamental de la festa de Moros i Cristians. Efectivamente, y bueno, gracias a eso, pues las tradiciones van evolucionando musicalmente, pero también esto ayuda a que la emoción y las tradiciones se vayan trasladando generación a generación. Y bueno, la música tiene una parte fundamental en todo esto, desde luego. Claro, porque hem de parlar fins i tot de patrimoni musical, en parlar dels Moros i Cristians d'Oliva, dins d'este àmbit, com són les marxes. Efectivamente, aparte que la tradición que tiene una tradición más de 300 años de antigüedad y marchas antiquísimas, también desde luego se van forjando nuevos compositores, nuevas ideas, nuevas marchas, nuevas embestidas musicales que bueno, van evolucionando. Perdoneu, vos puc tallar un moment? Sí, sí, la imatge mana, no, és que no puc fer-me l'ànimo. Està ahí l'amic José María Ramírez en l'esquadra dels Dracs de Jaume I. És un poc, un dels pocs, per no dir l'únic, que porta dos armes a l'hora de fer de cap d'esquadra. És que m'emociona només de... Ja de veure-lo, José María. És l'esquadra de Dracs d'en Jaume i està José María de cap d'esquadra. Perdoneu que vos talle, però és que ha sigut precís. No, per això... Volia contar amb gent com tu, Salvador, i en aquest cas amb Lorena, perquè sabeu aquests detalls, sabeu aquests detalls, i parlant de música, si vos sembla, disfrutem d'aquest moment de música. Interpretant ahir, entre altres, Noble Guerrer, una marxa cristiana, i la interpreta la banda Garanxa. Destaca perquè té una part cantada. Efectivament, efectivament. Sí, sí. En esta escuadra de veteranos de Jaume I, el cap de escuadra l'hem vist, a Miguel Serrano, també tot un veterà en la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Ahí tenim una senyora escuadra de veterans. Veig a Fernando Borràs, ara els cascos només deixem veure tots, però bàsicament gent de molta solera en la festa. Que no poden faltar, com tampoc poden faltar, insistim. En aquesta presència més juvenil, més infantil, ahir veiem la carrossa infantil de l'enfilat Jaume I, que ja van apuntant maneres, ja van agafant aquest bagatge, experiència, per a garantir el futur de la festa. Comentàvem, parlàvem de música, i continuarem, i no pararem d'escoltar música en aquest directe, perquè si estem veient l'entrada
dels bàndols cristians, l'entrada cristiana de la festa de Moros i Cristians, això sense música no seria res. Manuel, comentàvem, tu vas ser el convidat al pregó, ahir suposo que tota una experiència, tornaria a repetir? Por supuesto, además que me siento privilegiado porque el punto era excepcional, porque no solamente uno disfruta de la interpretación musical, sino que capta esa emoción que tiene el inicio de las fiestas. Y además, tengo que decir que estaba deseando que me llegara este momento, porque llevo aquí en Oliva aproximadamente ya 20 años como profesor de instituto aquí, de música, y la verdad que cuando me lo ofrecieron dije, por fin es mi oportunidad, porque llegó mi momento para disfrutarlo en primera línea, desde luego. Porque claro, como Manuel, hi ha un himne oficial de la festa de Moros, que és Oliva 1990, composat pel mestre Miguel Villar, molt volgut així en la nostra terra. Què té ese pas doble que tanta atracció, tant de sentiment crea en Oliva, bueno, suposo que més enllà de fora d'Oliva. Sí, sí, no, y aparte se ha interpretado hace poco también por la banda municipal de Madrid, hace muy poquito. Sí, en el Retiro. En el Retiro, y tuvo mucho éxito. Es una música que tiene un carácter marcado de paso doble, un paso doble convencional, pero bueno, luego aparte tiene, la novedad está en que se ha aportado una letra, que además, por lo que me ha comentado la gente, no tiene tanta tradición, es una cosa muy novedosa, se ha empezado a cantar desde hace unos años y por lo visto la gente se está enganchando, cada año la gente colabora más y esto habría que de alguna manera potenciarlo porque, bueno, marca un poquito la diferencia y es mucho más emotivo. Sí, es cierto, está lo que estoy diciendo. Apenas fa dos años, creo, que se ha creado un fester d'Oliva també, ha creat aquesta lletra per a l'himne de festes. És que realment és el moment que fem la pistolada d'eixida, no? De dir, cantem l'himne i entonces comencen les festes de Moros i Cristians a Oliva. Efectivament, perquè comentava Manuel la lletra, jo tinc per ací algunes anotacions perquè la veritat és que reflectís el fet que això és una festa de dia i de nit, és un no parar, per exemple. Crit de festa arriba a Oliva, la festa ja omple els carrers. També s'introduix el tema de l'element de la pólvora, sonen els trons. Els moros i cristians ja baixen desfilant, visca la festa i els olivans. I també el tema que recupera part de la història, perquè diu, cantem les gestes d'un temps que volem recordar. Deixem l'aixada i els quefers per a desfilar. I també el tema que tots som iguals. De festa, tots som iguals, de valerosos i de ben plantats. És una letra fabulosa, además, que casa muy bien con el ritmo de la música y además ensalza precisamente los valores de la fiesta, de invitar a todo el mundo a participar en ella. Me parece una letra fantástica, desde luego. Y una cosa, porque comentaba al principio, ¿no? Abans, de que cuando la gente escolta, sigues fester o no sigues fester, la verdad es que no puedes evitar que cuando escoltes una marcha mora cristiana no vayas a decantarme ni per una ni per otra. La gent, com que t'esborrones, se te pone el pelo de punta, com se sol dir. ¿Cuál es el elemento que tiene para conseguir eso? Bueno, se podría escribir un libro entero sobre esto. La emoción es algo que es complicado de describir y es muy subjetivo para cada persona. Pero cuando las tradiciones se unen a la música y sobre todo al recuerdo de la gente que ya no está y el paso del tiempo, pues esto crea un sentimiento difícil de explicar con palabras, solamente en este caso con la música, pues con la emoción, simplemente. Efectivament, i nosaltres més que agraïts d'emocionar-nos. Bueno, estem veient ja imatges dels mosqueters, que és la segona fila. Efectivament, efectivament. Ahí está l'abanderat, está Manuel Sánchez Alvarado, és l'abanderat de la fila mosqueters amb el seu estandard, evidentment, i ell és el que dona pas a tota la seua filada, els mosqueters. Una filada també, podem dir, amb història, perquè a banda de la recuperació de festes en l'any 77 per part dels mosqueters, ja era una filada històrica dels anys 50. Ja estem veient altra part, perquè ahí està, és l'esquadra Miladies de la filada mosqueters. Miladies i les seues caps d'esquadra, ara mateix no sé si és Rosana
o Jessica Rodríguez, Rosana Llop y Jessica Rodríguez son las que compartiesen como cap de escuadra en esta escuadra precisamente de Milady, sí. Bueno, Manuel Godoy, el director de bandes, que va a estar ahí convidat al pregó. Deixem ja que vagis al teu lloc tranquil·lament i continues gaudint de la festa, i t'has sortit que visca la festa i que visca la música, que visca la festa dels moros i cristians d'oliva, que és la millor combinació de tot. Desde luego, encantado de haber participado, y bueno, espero que vaya muy bien lo que queda de fiesta. Esto rema vore, els moros i cristians d'oliva. Moltes gràcies. Muchas gracias, chao. Adeu. Nosaltres continuem, ahí estem veient. Mira, he pogut, sí, és Jessica la que està en pantalla. Al final és la que està ara mateixa dirigint l'esquadra, és Jessica. Ah, clar, Rosana va en la segona. Sí, sí. Els Mosqueters, que també és una de les més veteranes, de les filials més veteranes, fundada el 1977, i el seu president actual, que no sé si l'has anomenat ja Jaime García, també és un dels que més ha viscut la festa de en este cas, de moros i cristians a través dels Mosqueters, i ara ocupa aquesta presidència acompanyat i molt ben acompanyat de la presència femenina, en este cas, en els Mosqueters, i la música també, que està present. Així tenim a l'agrupació Santa Cecília de l'Alqueria de la Comtessa, i estan interpretant una marxa cristiana que, per cert, es va composar per a un capità que va ser José, que és el Grifo d'Or. Quan parlàvem de la veterania, cal recalcar que el guany han fet els 40 anys. Els 40, és bé, efectivament. Si vos sembla, disfrutem un poc el so d'esta agrupació musical Santa Cecília de l'Alqueria de la Comtessa. Veiem a l'esquadra dels Vell amb els seus caps d'esquadra, Jaime García Lorente, el president de Mosqueters, i Vicent Codina Voces. Meravellós l'espectacle dels moros i cristians d'Oliva, que continua perquè l'avinguda Luis Gorri, la veritat és que durant els pròxims minuts no es buidarà per a res, perquè continua una nova fila en este cas. S'acosta, ja veiem, la fila Masers. Jo volia dir dels Mosqueters que poden lluir de tindre el millor cap d'esquadra de massa. Jaime, el referixes. Sí, sí, a més Jaime és d'una família de Mosqueters, els pares, el germà, ells també han format part d'esta filada, i com heu dit molt bé, precisament és el 40 aniversari de la seva refundació, diguem. Efectivament. Jaime, en este cas, es pot dir que és un Mosqueter de cap a peus, i no és una frase feta. Continuem, com dèiem, mentre estem veient ja les primeres imatges de la fila Masers, que com sempre ens agrada un poc aquestes pincellades d'història que anem oferint-los, com veuran en aquestes frases que van veient sobreimpressionades en les seues pantalles, perquè tinguin més dades al voltant, no només disfruten de la imatge, sinó que també, ja que com deia al principi d'este directe, recuperem, són unes festes en les quals es recupera part de la nostra història, com és aquests moments de la Reconquesta, ja per segles XIII-XIV, doncs també anem donant pincellades de la història de cadascuna de les filaes. I mentre veiem aquestes primeres imatges, anem a saludar ja el nostre següent convidat, que ha volgut visitar-nos ací al set de Telesafor, en este directe. Ens acompanya
Àlex Alort, del grup municipal d'Esquerra Unida a Cor Ciutadà d'Oliva, i ell és regidor de Joventut i de Benestar Social. Àlex, què tal? Molt bona vesprada, nit. Com va la festa? Molt bones, Dani, i sobretot moltes gràcies per convidar-me. Bé, hem volgut entendre aquesta festa com a una nova edició de Moros i Cristians Oliva, una festa que, com sempre diem, és molt oberta a la gent i, sobretot, destacar que en aquesta entrega tenim una festa molt carregada d'emoció, evidentment. D'emoció, de festa i de tot. Una data que m'agradaria aportar és que, per exemple, de la fila Jaume I, lo que és la banderada és una persona de Sisteron, poble amb el que ens trobem agermanats. Sí. I és una altra manera d'importar les nostres festes i de fer extensiva el que és la tradició, diguem, als diferents municipis que es troben en relació amb el nostre. Bueno, perquè tu no se te veu una imatge, Àlex, però hem de dir que eres de la fila Jaume I, vens amb un dels de la indumentària de la fila. Jaume I és una de les millors filaes? A veure, jo estic un poquet sesgat, sí, perquè vaig dir-te evidentment que sí. Però bé, no, totes tenen el seu encant. Parlàveu abans dels macers, que tenen el seu to històric. Nosaltres, evidentment, també tenim la nostra història en la fila. Però sí, jo, pel meu cas, m'ha arrimat aquesta fila perquè m'he sentit identificat i, vamos, he conegut molta gent així i estic molt orgullós de pertànyer a la fila de Jaume I. I com comentàvem, suposo que tot un orgull el treballar entre tots, des de dins i des de fora de les filaes i des de l'Ajuntament, per allà anar aconseguint pas rere pas per a aquest objectiu com és que les festes de Moros i Cristians siguin declarades d'interès turístic nacional. Ja tenim l'autonòmic, ara resta de ser nacional, que si tot va en la línia del que està seguint fins ara, això està fet, no?, podríem dir. Sí, estem veient gent que any rere any està millorant la festa, que cada vegada van millorant-se, van afegint-se detalls que fan més gran, si cap, la nostra festa, i crec que és qüestió de temps que passem a tindre un reconeixement ja estatal de la festa, perquè la veritat és que ompli els carrers d'alegria i d'il·lusió, i de veres, heu de veure la festa des de dins, perquè és molt recomanable, sent la festa flor de pell, i la veritat és que es veu una il·lusió que des de fora potser no arriba a captar-se. Per tant, si algú dels nostres oients està pensant en apuntar-se, li ho recomano. I clar, veiem en imatges, tornem a veure això, crec que estem en l'esquadra infantil, no?, el carro amb xiquets. I clar, estos són xiquets, no són joves. Tu abans, a banda de la regidoria de Benestar Social, regidor de Joventut, bueno, estem veient nanos, no tan nanos, que són el futur de la... Perquè ja la gent jove, des de luego, que comencen nanos, perquè a lo millor el pare o el tío o la tia els apunten i creixen dins de les filaes fins a aconseguir ser ja part fonamental i assegurar ese futur, la joventut, dins sí. De la festa. Sí, exacte. Les festes de Moros i Cristians es caracteritzen per ser tradicionals. Totes les filaes crec que tenim diverses generacions que van heretant aquest sentiment, i bé, el paper del jovent d'Oliva crec que és fonamental, perquè són els que van regenerant la festa, aporten molt d'ímpetu, i podem veure com ja des de menús n'hi ha gent que apunta maneres, que sent la festa ja des de ben dins, i vamos, per a mi és una part fonamental. Mira, respecte a que esteu dient dels xiquets, fa no res, acaba de passar José Luis Cabrera, que és l'abanderat de la filada Masers, i vos tinc que dir que a la nostra filada, sense anar més lluny, hi ha una llista que s'han fet els mateixos xiquets de la filada per dir jo seré tal any, jo seré tal any, i s'han fet una llista enorme perquè tots volen ser abanderats de la filada. Hi ha llista d'espera. Hi ha llista d'espera, tal qual. Això ja apareix el metge, no? Aixina és, per la il·lusió que tenen els xiquets de representar la seva filada. Evidentment. Bueno, si vos sembla, ja no ens aprofitem més d'Àlex Alor, regidor de Joventut, regidor de Benestar Social. Deixem que continues. No sé si la teua fila ja haurà arribat a la fi. Estaran ahir. Sí. Estaran allà. Pues, en cap vols arribar-te als últims metres de la desfilada, en Jaume I. Gràcies per acompanyar-nos.
i que suposa que convidar, no?, a tota la gent que vinga a Oliva. Exacte, primer que res, agrair-vos que m'hagueu deixat participar així. Vaig a continuar servint aigua o ajudant de qualsevol manera i sí, sobretot, en reafirme el que he dit abans, Moro és una festa molt bonica, però que sobretot n'hi ha un caràcter que sol es pot viure des de dins. Per tant, convida tota la gent a que participe, ja siga joves, adults, majors, tot. Àlex, a l'hort, moltes gràcies. A continuar la festa. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, David. Adéu. Nosaltres continuem en directe ara mateixa quan són exactament les 9 i 6 minuts de la nit i la festa continua. Ara estem veient imatges. Clar, els cavalls també han d'estar presents en els moros cristians. Esta vegada també és de les... Ahí tenim Arturo, sí, Arturo Sabater és el cap batedor d'esta esquadra. El cap batedor és el que va a cavall. El cap d'esquadra és el que va a peu i el cap batedor és el que va a cavall. Este és Arturo, ahí el tenim. Ja que estudiar un poquet per saber tot això. És simplement llenguatge fester, sí. Esta la escuadra de Fossuts i Madeles de Raldeix. El seu cap d'esquadra em sembla que és Pedro Gisbert, sí, és ell. Pedro Gisbert es caracteritza perquè ix als dos desfiles. Pedro Gisbert avui és cristià i demà és moro. Demà pertany a la fila dels moriscos. Este sempre guanya. I això com es fa? Pues és perquè la seva dona, Tania Mores, dels moriscos, i ell és maser de sempre. O sea, que juga a dos bandes. Ell se guanya bandes. sempre acaba guanyant. També hi ha molts xiquets, que és un pare és d'una comparsa, la mare és de l'altra, i entonces ixen avui en els cristians i demà ixen els moros. Ahí está Pedro, sí. ¿No? El que comentaba Pedro Gisbert. Sí. La verdad es que ese detalle no lo había sentido yo mai, de que aparecieran en los dos bandos. Sí, de Malboras desfilar en los moriscos, vamos. Seguro, ahí está. Esta escuadra el año pasado estrenaba este traje. La escuadra, no sé, creo que vas a decir, no, la de Forsuts y Maseres de Ratells. Sí. Ahí están, sí. Este any han fet escuadres mixtes. I Paqui López també és cap d'esquadra. Ara mateix està així a este costat de l'esquadra, la veig, a Paqui. Una fila que, comentàvem, es va fundar en 1990 i alguns dels membres venien de la desapareguda fila Bucanés, que ja existia als anys 80. I ese nom, com estan veient, està pres dels habitants de masos o cases de camp, que a Oliva eren més coneguts com a sequers o alqueries. És que també es pot aprendre a través de la festa. Sí, s'aprèn i molt. I ara veiem la música, escoltem també, perquè en aquest cas la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa. Estan així d'entabar i Saraways, és un pas molt mader. De la que veiem ara mateix en imatges, de Marguerola. Ella està, Marguerola, filla d'Enrique Guerola, un maser de tota la vida i una xiqueta que ha encaixat perfectament en ese saber fer dels masers i que segur que en un futur ja molt pròxim la veurem fent gran coses com a cap d'esquadra. La seva esquadra és la de Maseres del Xiricull. Doncs deixem enrere la fila Masers, que com ha quedat molt clar, la seva indumentària és la representativa dels llauradors i les seues armes són molt bones armes, són la corbella, la falç i la forca. I deixem els Masers i ens endinsem en el món pirata, una de les filades més nombroses. Jo diria, crec que amb Jaume I és la més nombrosa, sense dubte, del bàndol cristià. La fila pirates també és una de les que comentàvem abans, històriques, que abans d'esta refundació de l'any 76
ja participàvem en les festes, de Oliva de Moros i Cristians, en la seva fundació en l'any 49. Hi ha que recordar als espectadors que a Oliva es van deixar de fer festes de Moros i Cristians, si no recordem mal, al 1954. I fins a l'any 1975 no es van reprendre, de fet, les festes a Oliva una altra vegada. Aleshores, aquesta és una de les també històriques que ja participaven en l'anterior època que es feien Moros i Cristians a Oliva, fins l'any 54. La fila de pirates, que es va fundar l'any 1949, i la vestimenta, segons es trau del llibre oficial de la festa de Moros i Cristians, està extreta de la pel·lícula El Cisne Negro, al principi llogada i després ja va ser cosida per les mares i les dones dels festers de la fila. Efectivament, bueno, jo voldria fer un xicotet agraïment a la fila de pirates, perquè esta matí, no sé si sabeu, que hi ha un acte que per a mi és molt bonic, vull dir, és algo que m'arriba molt, molt, molt dins, que ha sigut l'arrencada de l'engin on els pirates desfilen a pas moro, i que avui han convidat al meu cap d'esquadra, al meu cap batedor, a Manolo Arnal, a presidir precisament aquesta arrencada. Estic emocionat, és que no puc acabar de parlar. És el que parlàvem, aquesta festa és algo més. Molt de sentiment, la veritat, el germanor. Entre totes, hi ha hagut part de la història en què fins i tot estic remuntant-me molts anys enrere, que filaes de diferents bàndols, que estem ara compartint espai, el que avui es coneix com a càbiles, compartint carrers, i aleshores això és la imatge de la germanor. Efectivament, en el llibre de festes d'enguany hi ha un article d'un pirata, que no diré qui és, encara que ho sé, però precisament parla d'aquesta convivència que han tingut en la gent que està així Lorena representant, que són els tuàrecs, i que han compartit precisament aquest carrer, i sobre ser de dos bandos distints, la veritat és que el que més uneix és la festa, l'harmonia, i el que deia Lorena abans, la unió de participar. Ahí tenim a Lorena, al cap d'esquadra, ahí la tenim. No, aquesta és Maria. Veiem esquadres, perquè van en este cas, la veritat és que es nota que és una de les més nombroses, la fila pirates de la fila de festes, de les festes de Moros i Cristians d'Oliva, perquè els quadres en tenen unes quantes. En sombra, bueno, dir que era Maria la que estava bé, Lorena havia passat la primera. Sí, hem vist a Lorena Siscar, efectivament, i ara estava Maria Colomina, sí, efectivament. I ahir veiem, clar, acompanyats en este cas, la fila pirates per el grup musical d'Albaida, efectivament, que interpreten Templaris d'Albaida i Mossàrab i Alfarrasí. Exactament. La música de nou sona en este directe de Telesafor amb l'entrada cristiana de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Veiem el futur de nou de la festa dels Moros i Cristians d'Oliva. Els pirates tenen un gran futur, com podeu veure són molts. Esquadres infantils, que comença per l'esquadra Canoners, amb els caps d'esquadra Paula Porta i Jordi Falgàs, l'esquadra Venturis, que vindrà després, darrere. En Pablo Orquín, el seu cap d'esquadra. Esta crec que és l'esquadra infantils. Esta és l'infantils. Amb el traje, que també és un dels trajes dels... És més correcte parlar d'indumentària, trajes, vestits, o tampoc hi ha massa... A veure, sí, com a denominació, el traje oficial de filada seria el que caldria, traje oficial. Està el traje oficial, i ara com ara avui, nosaltres estem
amb xilava o amb traje de faena, que també es diu. D'anar per casa. Exacte, el d'estar per casa o el d'estar passejant per la festa, però demà o el que està disfrutant de l'entrada té que portar el seu traje oficial. Continuem, com veiem, aquesta és una imatge exemple del nombre de la quantitat de gent que congrega les entrades, sobretot en aquesta carrera principal, que ja veiem, no?, una altra esquadra. Serà l'esquadra Canoners? Sí, segons crec que sí, sí, ella, no? Sí, efectivament, sí. Esquadra Canoners. I estarà Jordi Falgàs. Que també tenen els seus caps d'esquadra, no? Ahí veiem. Sí, sí. Ara està Jordi Falgàs, però també està Pau Laporta. Jordi Falgàs, que també Jordi Falgàs és el que està és ara, un dels, dels personatges tradicionals, també, no? De la família Falgàs. De la fila família Falgàs, perdona. Família Falgàs és molt llarga i, a més, una institució també com a fundadors i refundadors de la fila Pirates. I, a més, són un muntó de germans i tots absolutament estan ahí tota la vida recolzant aquesta gran filada de Pirates. Hi ha que veure la cara de satisfacció, no? Això és el que anava a dir-ho. Mireu quina cara. Això és viure la festa i la veritat és que ese viure la festa es contagia, no?, a la gent que, sí, que està ací en els marges del recorregut dels carrers per a on està transcorregut la desfilada, l'entrada cristiana, que per primera vegada Telesafor està oferint-los en directe ara mateixa per a que disfruten, per a que eixa sensació, ese viure que estan veient les imatges en Falgàs, per exemple, ara mateixa, es puga transmitir a través de les càmeres de Telesafor i vostès disfruten com si estiguessin ací presents, gràcies a tot el desplegament tècnic que ha fet l'equip de Telesafor. És realitat viure des de casa este sentiment de l'entrada cristiana de la festa d'Oliva. Volia fer una puntualització respecte que ara tenim a Jordi Falgàs, l'altre cap d'esquadra és Pau Laporta i son pare, precisament, Juan Ramon Porta, és el que aquest matí ha capitanejat aquesta baixada de l'engin, l'arrencada de l'engin a gent de la seva esquadra de Pirates. Continuem veient ara més esquadres Pirates i aprofitem ara per a saludar a una nova convidada que també ha passat per el set de Telesafor, ens visita. Important aquest recolzament institucional cap a la festa per part de l'Ajuntament d'Oliva, de tota la corporació. Ens acompanya en representació del grup municipal del Partit Popular, Rosa Pous. Rosa, molt bona nit ja, encara que la llum és de dia, però molt bona nit. Molt bona nit. Disfrutant, no, suposa, Rosa, de la festa. Per supost, tenim unes festes fantàstiques i tinc jo que donar-vos l'enhorabona a totes les comparses perquè gràcies a ells, a la seva trajectòria, van aconseguir que foren declarades aquestes festes d'interès turístic comunitari. També donar-vos les gràcies perquè cada any, durant dos dies, omplin els carrers d'alegria, de sorolls, de música, de passacarrers que ens encisen als veïns i veïnes d'Oliva i a tots els que ens visiten aquests dies. I en aquest sentit, he de dir que l'Ajuntament estem obligats a apoyar-los en tot el que sigui necessari per tal que aquesta festa cada any brilli més. Voldria també des d'ací felicitar al president de la federació, Sergio Banyuls, i per supost als capitans i ambaixadors, Juan i Jonathan, i Lluís i Cristina. Suposo que es pot fer, ho comentàvem abans el regidor de festes i l'alcalde d'Oliva, que ahí estarà sempre present. Continuem veient, no sé si este serà... Perdoneu, este és Pablo Orquín. És Pablo Orquín, que ve de Venturis, efectivament. I ara mateixa està esperant a fer una arrencada, que es diu. Està esperant el moment en què és més àlgida la música i veureu com trauen el seu peu esquerre i faran el que es diu una arrencada. Doncs anem a viure en directe una arrencada de la fila Pirates. En esta esquadra Venturis. Fiqueu-se la música, veureu. Estan pràcticament parats, com veus. Sí, sí. I quan la música arriba a aquest clímax és quan ells arrencaran. Però això és algo típic de Pirates o...? No, això totes les filades es pot fer. Mireu això. Comença l'arrencada. Ahí estamos.
Ai. Sabeu què passa? Estar al mateix moment de la volta i és molt complicada este canvi de Loigorri al passeig. I han deixat gent de puntes, que diem, perquè sí, no caben tots. Així com en Loigorri caben, així són les dues puntes i es partixen per a poder entrar al passeig. Continua la música, en este cas l'entitat musical L'Atòmica, interpretant Chamarcay i L'Aragonès Perfecte. Escoltem un poc de música. Continuem ara en directe, mentre continuem ja van acostant-se una carrossa i vindran més esquadres de la fila Pirates, com estan comprovant, efectivament, veiem amb coneixement de causa que és una de les més nombroses de totes les filades, de les 12 filades, de bàndol 6 del bàndol cristià, 6 del bàndol moro, que hi ha en les festes de moros i cristians d'Oliva. Continuem nosaltres, Rosa Pous, comentava del grup municipal del Partit Popular. Rosa, comentàvem abans, ese recolzament institucional és fonamental i ara més que mai per a continuar treballant, perquè, comentàvem, per a aquest ressò turístic que pot tindre la festa de moros i cristians, si ja s'aconseguís que siga d'interès turístic nacional, així en Oliva no cabrà la gent, de la quantitat de gent que vindrà. Això ens agradaria molt als olivans, que no cabrà la gent. Som un poble amable que acollim a tots els que venen i bueno, l'important és que la gent que visca, vinga, disfrute, gaudisca, té unes festes que són molt alegres i són pues, molt boniques, repleta d'actes, aquí millor. I bueno, ens encantaria que la gent no cabrà. Que vinguin a les entrades i a totes les activitats, que són moltes. Rosa Pous, representació del grup municipal del Partit Popular, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. I deixem que continuï gaudint de la festa. Voldria comentar una cosa, que has dit que venia una carrossa, i no és sols una carrossa, és un estandard de la fila. És el temido, que a més és propietat de la filada, perquè hi ha filades que lloguen les seues carrosses per eixir a l'entrada, però en aquest cas el temido és una peça que és propietat de la fila Pirates i que fa molts anys ja que sol eixir a l'entrada. Una verdadera posada... És on van els menuts de la filada. Nanos, per a que no es cansen, també. Clar, clar, són molt menuts i no poden eixir a peu, estos. Una verdadera posada en escena a través d'este El Temido, el vaixell dels Pirates, que estan surcant els carrers de la localitat d'Oliva amb esta grandiosa entrada cristiana que, per primera vegada, estan vivint en directe a través de Telesafor. Gràcies als nostres companys des de la unitat mòbil, tècnics de càmera que estan a peu de carrer per a captar aquestes imatges i que des de sa casa puguen sentir el que estem sentint ací, el que està sentint tota la gent que està en, pues, en primera línia vivint aquesta entrada, perquè la veritat és que... Fixa't en aquesta criatura que apenes té teus dies, mira. La primera mira, paraula sí, que aprendrà a dir este xiquet serà sí, pirata. Pirates, abans pirates. Que mamà i papà. Segur, segur. Serà pirata abans que mamà i papà. I la primera música que escoltarà en la seva vida segur que serà la música, la música de festes, segur. I els pares, el pare i la mare, segur que encantats bueno, que abans de papà bueno, i mamà diga pirata. Per supost que sí, per supost que sí, evidentment. I continuem ara amb una altra esquadra, perquè allà al fons, o no tan fons, de l'avinguda Loigorri, estem veient l'esquadra Carabeles. Exactament. Cap d'esquadra, Alba Urquín. Alba Urquín, té alguna cosa que veure amb Pablo Urquín? Són germans. Pablo Urquín i Alba, sí, Pablo Urquín, són fills de Quique Urquín, claro. És que és tota, pràcticament, hi ha són sagues familiars. Famílies que és sí, sí, sí. Tota la família, ningú s'escapa. Ningú s'escapa. Ahí està Alba, mírala, mírala. Home, jo també estic molt orgullós quan veig a la meva filla, el meu fill desfilant al meu costat, que ja són més majors, però han passat per això, perquè ho han viscut en casa, han sigut xiquets que s'han criat en la fila i avui pues, tenen
ese amor y ese respeto a esta gran fiesta. Ahí está Alba. Y también me lo entregada a la seva escuadra. A la escuadra Caraveles. Veiem ara com pues van agafar aquesta curva que unís l'avinguda Loigorri amb el passeig per a continuar disfrutant, en este cas, amb la imatge, les esquadres de la fila Pirates. I ara continuem amb més convidats, perquè és un plaer anar rebent ací a gent que està implicada en la festa d'una manera o d'altra. I en esta ocasió anem a saludar a Rosa Miñana, que és representació del grup municipal del Compromís de l'Ajuntament d'Oliva. Rosa, molt bona nit. Molt bona nit. Com va la festa? Molt bé, no? Jo penso que és evident el bon ambient que n'hi ha i la festa que està muntant-se en Oliva. Jo no sé si tu has estat, Rosana, perdó, tu has estat, tens de predilecció per alguna fila o altra, o tens més amics, o algun familiar, o... No, la veritat és que no tinc molta predilecció. Sempre que els polítics es mullen. Ja. Jo, si tinguera predilecció, no me'n sabria mal mullar-me, però la veritat és que jo visc un poc la festa en cabalgates i tot el que és l'ambient festiu de conjunt. No he participat mai en cap filada ni he estat mai involucrada en cap filada en concret. Per tant, veig la festa, la disfrute... Però viu la festa també. Però, si no sembla, sí. Disfrutem de la música, perquè la veritat és que és tot un espectacle. La música també de la fila Pirates, la selecció artística musical d'Oliva. L'associació artística i musical d'Oliva. A més, no sabria dir, però hi haurà ni tanta músics, possiblement. Això anava a dir, igual de nombrosos, haurà... la fila Pirates, sí, perquè continua. Més esquadres. Més esquadres encara, sí. Més esquadres de la fila Pirates. En este cas, s'acosten per allà al fons les quadres joves, blanc-negre, de la fila Pirates. Comentàvem amb Rosana, del grup municipal Compromís de l'Ajuntament d'Oliva. Rosana, també en la corporació és conscient del filó, del tiró turístic que té esta festa, ese caràcter turístic que és tan important per a una ciutat com Oliva, que està en un espai, en una zona, i és una de les destinacions turístiques, pues una de les que estan per dalt de la llista en la Comunitat Valenciana. Moltíssim, jo penso que som molt conscients d'això. De fet, hem reforçat a nivell d'Ajuntament, hem reforçat tots els serveis, tant de policia com de brigada i de tot, per a que estiguen tots els serveis estiguen i tota la gent que vinga estiga ben atesa. I jo crec que efectivament, o em sembla a mi, però jo penso que enguany ha vingut moltíssima gent des d'ahir al pregó, ja estaven els carrers a tope, no? de gent. Hi havia moltíssima gana de festa des d'ahir a primera hora, des que va pujar el pregoner, Genovés segon al balcó, ja la gent li aplaudia i estava molt entusiasmada i emocionada de veure que ja venia la festa. I penso que ha vingut moltíssima gent de tot arreu i hi ha molt bon ambient. Hi ha que demanar, Rosana, al Ministeri de Foment o al de Carreteres, a qui siga, que faci un altre accés, una altra carretera d'accés a la localitat d'Oliva, perquè quan arribi juliol encara puguem vindre més gent, perquè si enguany ha augmentat el nombre de festers, el que tu acabes de dir, ha augmentat també el nombre de públic que acudís a la localitat d'Oliva. Efectivament, jo soc conscient que l'Ajuntament fa molts esforços perquè els accessos al poble siguin el més fluïts possible, però així i tot la infraestructura que tenim és la que tenim, la Nacional 332 és la que tenim i que passa per tot el poble. Ese debat podria començar i no acabar mai de parlar. Que perdona, que ara mateix està tallada, per cert. Sí, ara mateix està tallada. Efectivament. Però la veritat és que en totes les destinacions principals turístiques, ese col·lapse de trànsit sol passar, és a dir, que això és una senyal que Oliva està fent bé les coses i
dir que el que fa agrada i la gent té ganes de, sí, sí, de vindre a vore. Sí, sí, és evident. Jo quan sem... Ara, perdoneu, està entrant Juan Ramon Porta, com vos dia, és el que està matí a fer l'arrencada de l'engin i ve amb l'esquadra de Velardos, que per cert, ahir en aquesta esquadra pues, tinc bons amics i la veritat és que disfrutem tots de veure-los ara desfilar. Que després diguen, en un temps fa molts anys, Pirates i Marrakeix s'haurien tirat dels pèls. I avui en dia són companys de festa. No, sempre. A mi han tingut sempre molt de feeling. Han sigut la gent que els ha ajudat en les seues capitanies a organitzar la seva entrada, el seu boato, i ells a nosaltres també. Sempre estem per ajudar-nos i tirar-se una mà quan ens necessiten. Saben que és mutu, a més, és mutu aquest carinyo. El que comentàvem, està fent les coses bé, Rosana, ja per a deixar que vagis a disfrutar. Molt bé, molt bé. I de fet, jo penso que una de les coses que a mi m'agrada ressaltar d'esta festa... Ahí està, Juan Ramon, ahí està. De que tenim esta festa és esta unió, no? Que hi ha sempre entre cristians i moros, que sembla que sempre estan enganxats de la grenya, però conforme parlava... Así el nostre company de Marrakech, això sí. és simplement en la festa, però la veritat és que l'ambient que es viu és molt al contrari, vull dir, hi ha una fraternitat molt gran entre les dues religions un poc, no? I penso que això també... Els bàndols és lo de menys, tots som el més important, festers. L'esquadra són els veterans, amb Eduardo Martínez com a cap d'esquadra. Pues, Rosana, pues, veràs. Gràcies. Sí. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Rosana, gràcies. Ara mateix el que està fent de cap d'esquadra és Andrés Fuster. L'amic, el gran amic Andrés Fuster està. Eduardo el veig en l'esquadra, que és precisament l'esquadra que diuen de sorts, dels 11 pirates sorts, aquest pas doble tan bonic que tenen. Es diu, bueno, ara mateix no estan interpretant aquest pas doble, però vull dir que aquest pas doble estava dedicat precisament als fundadors, als refundadors, entre els quals està Eduardo. I alguno més que ara des d'ací podríem veure-lo. I darrere d'esta esquadra dels que estaven parant els meus companys, Lorena i Salvador, la música, la lira musical de Salem, interpretant Alegria Agostense i sus rompelerías. Disfrutem. La que sona ara és la de Alegria Agostense. Disfrutem de la música. Clar, clar, ni dona igual, el xiquet vol disfrutar, clar que sí, clar que sí. La veritat és que ha sigut avui, però està en ple mig de la... De l'Avinguda Lois Gorri. De l'Avinguda Lois Gorri. Sí, sí, sí. La veritat és que... Este sí, este segur que serà fester. Segur que serà fester. I ara anem, mentre veiem cosa a costa, la fila contrabandistes, que és la penúltima, no? Si no falla la memòria... Sí, sí, abans de la... de la fila que ostenta la capitania del bàndol cristià és l'última, diguem, abans de sorprendre-nos segurament la fila capitana, els corsaris. Ja la tenim ahí, està entrant ara el seu estandard. Aniré a Alemany Morató, que és la seva banderada de contrabandistes, i ahir ve a cavall precisament. Pues s'acosta a cavall la banderada de la fila contrabandistes, Nerea Alemany Morató, d'esta fila contrabandistes, fundada en 2005. I nosaltres continuem rebent visites. Ens acompanya, perquè estem ara en la tanda de grups municipals de l'Ajuntament d'Oliva, un consistori de l'Ajuntament d'Oliva que sempre té les portes obertes, les portes, les finestres, el balcó, el teulat,
a les festes de moros i cristians d'Oliva. Ho té tot obert per a aquesta festa vagi a més, perquè clar, sense aquest suport de l'Ajuntament seria impossible arribar fins als nivells que està arribant-se. I un dels grups municipals que forma part d'aquesta corporació és el grup municipal Gent d'Oliva, i amb nosaltres el seu regidor, Pep Salazar, que ara no el saludem com a regidor de festes, sinó el saludem com a regidor del grup municipal Gent d'Oliva. Pep, hola de nou. Hola, jo estic president, de vegada. Com, bueno, des que hem parlat abans fins ara, ha passat algunes filaes. Primeres impressions d'esta entrada cristiana que per primera vegada estem veient en directe per Telesafor? Bé, les primeres impressions no poden ser millors. Evidentment, totes les comparses molt ben engalanades i molt ben acompassades estan portant, estan fent una entrada cristiana molt espectacular i per tant podem dir que està seguint un èxit. Ara, evidentment, tots estem esperant de manera expectant ja l'entrada del capità, el capità cristià i el seu guato, que evidentment estic segur que farà les delícies de tot el públic. Ahí ja estem veient el que comentàvem, la Nerea Alemany, la banderada, que obri pas a aquesta primera esquadra, que veurem d'ací no res, d'ací un parell de minuts, perquè la veritat és que això va en calma. I la veritat és que s'agraeix, no?, perquè com el públic, els espectadors, volen disfrutar-ho. Estem així sentats un bon rato, doncs, quan passen, que vagin espaient i disfrutem-nos del que es tracta, de veure tot. N'hi ha que, diguem, sí, disfrutar del moment i, per tant, el que no n'hi ha que anar de presses, n'hi ha que recrear-se en aquest moment tan espectacular i, sobretot, davant del colorit i la preciositat dels mateixos vestits, també tinc unes bandes de música que li donen un color i, sobretot, un sabor especial a aquesta festa. Per tant, sí que n'hi ha que recrear-se i, conforme bé van, poquet a poquet, ens fan disfrutar cada minut. Clar, hi ha que tindre en compte, hi ha que tindre en compte que estem esperant tot un any per a fer aquesta entrada que dura unes dues hores i mitja, i clar, tot un any esperant això, no és perquè passi en un llamp, sinó per a poder-te, el que estàveu dient, que puguis recrear-te i puguis gaudir d'això. És tot un any esperant, sentir que arranque la banda. Sí, i a més Lorena, ja diem que com en guany són capitania, ells fa 6 anys que estan esperant el moment que arribarà demà. No sol és un any, sinó 6. Ara que tenim a Pep Salazar ací, vaig a tornar un poc a aquesta vessant de regidor de festes de l'Ajuntament d'Oliva. Ja que esteu ací també Lorena i Salvador, és a dir, la part institucional i la part festera, no s'ho plantegen mai algun any, no sé, bueno, en el 2021 crec que és el centenari, no?, de les festes. 2021. Va crear-se una comissió de treball per a preparar que siga tot un any de festa. Una proposta, perquè no es fa una fila Ajuntament d'Oliva i que els membres de la corporació desfilen... Podria ser, però jo crec que estarà un poc complicat. La proposta crec que no va prosperar mai, millor dit. Ahí està, perdoneu, ahí està María José Malonda. María José Malonda, que en la seva navalla és, vamos, és única manejant aquesta navalla. Mireu-la. Cap d'esquadra de l'esquadra Dones d'Aitana. Dones d'Aitana, sí. Molt ben portat. Fa referència a la serra d'Aitana. Som, diguem, bandolers, no? Són contrabandistes. Ahí van elles, mira. El traje oficial. Sí. Traje molt bonic i molt ben portat. Pep, podeu anar agafant notes del traje, d'aquest traje que portarà la fila l'Ajuntament d'Oliva. Exacte. Jo crec que l'Ajuntament d'Oliva el que ha de fer, i a través de la regidoria de festes, és estar al costat, ajudar perquè aquest centenari sigui el més espectacular possible i, evidentment, que faci honor a aquesta grandíssima festa de moros i cristians. Heu comentat, Dani, amb... Perdó, i ara tenim a Luis Terrados Martín, efectivament, el cap de l'esquadra Serra de Mariola. Efectivament, este Luis, que és cunyat de María José, és l'home de la seva germana Amàlia. No, que estava dient-vos que sí que és veritat que n'hi ha que reconèixer el gran treball que fa l'Ajuntament, com estàveu dient en els diversos polítics que han passat per ací, però que nosaltres reconeixem que tot el consistori fa un gran esforç, tant la gent de la brigada municipal com llumeros, policia municipal, absolutament tots es volquen en el que saben que realment és la gran festa d'aquest poble, que és la festa de moros i cristians, sense cap dubte. Efectivament, així és. Evidentment, hi ha que coordinar diversos departaments perquè al final la festa transcorrisca en tota normalitat. Des de la policia local, la brigada de festes, de neteja, i en fi,
el consistori el que fa reunions amb la Federació de Moros per a preparar una quantitat de actes, de coses, o sea, de papers oficials, permisos, o sea, és una burocràcia que també porta molt de treball i d'això s'encarrega precisament la Federació, que enguany s'ha estrenat però està fent un paper importantíssim en aquest treball. Sí, perquè no és així de carrer, estem parlant de la via pública i això també, i també és important el tall de la carretera nacional, que encara continua travessant la localitat d'Oliva. Encara. Amb el seu autopista, amb el seu peatge. Van donant passos verds, sí. En tal de deixar la ronda sud, esperem que sigui una realitat el més pronta possible. Sí. I evidentment, per bé, tot i això, sigui veritat que la part festiva és la que estem veient i disfrutant la mateixa, però la part administrativa és una part importantíssima i evidentment és un treball incommensurable que fa possible que tots ara puguem efectivament estar veient de normalitat i disfrutant d'aquest moment. Però sí que hi ha molt de treball fet darrere que no es veu i que des de l'hora que jo sí, vull felicitar a la Federació de Moros i Cristians perquè evidentment en coordinació sempre l'Ajuntament de la Regió de Festes ha fet una feina administrativa important. Bueno, hasta l'última hora, l'últim moment m'han tingut que anar a fer un viatger a la subdelegació de govern i evidentment d'ahir es van acabar de tancar uns flecos que estaven per tancar. Una de les tasques que s'han fet i que, a més, enguany, no sé per què han resultat especialment difícil, ha sigut el tema de la pólvora, que també parlarem d'ell. Sí, i ara mateixa comença ja la música de la banda Unió Cultural i Musical, el Contraatacant, Contracant, perdó, que van interpretant al llarg d'esta desfilada Capità Just i Maria Ambaixadora. Escoltem. Marxes dedicades a les carres de l'any passat. Noves imatges, en este cas, la carrossa contrabandista. Bueno, aprofitem per a despedir a Pep Salazar, en este cas com a regidor del grup municipal Gent d'Oliva, de l'Ajuntament, d'esta meravellosa localitat que està oferint-nos este verdader espectacle de festa. Pep, deixem que continues. Molt bé, disfrutar. Gràcies. Gràcies. Este senyor, que estem veient en les imatges, també personatge en la festa, no? Efectivament, és una persona molt vinculada a la festa, ha sigut el seu abanderat molts anys, últimament està un poc delicat de salut i ahir el veiem presidint aquest espai dins de la carrossa i està saludant-nos molt bé. Ahí estem, sí senyor. Ahí està ben, l'hem vist abans que està molt ben acompanyat amb la joventut, la tradició i el futur de la festa de moros i cristians de la localitat d'Oliva. I el falta, la fila Pirates, encara no, la fila contra Batistes, perdó, encara no s'ha acabat, no? Sí, ja l'hem acabada. Aquesta era ja l'última imatge. Aleshores, el que estem veient ja és com comença la capitania. És a dir, doncs senyores i senyors. Ahí va ja el colofó final i espectacular d'esta entrada. Sí, el treball, sobretot el treball. Ese colofó que poden viure vostès ara mateixa en directe a través de Telesafor, quan falta un quart per a les 10 de la nit. Jo pensava que això aniria, m'havien dit, això durarà horeta i mitja. Ja portem... Avui m'ha sorprès, ha sigut, sí. L'entrada... Serà l'eixida de l'ambaixadora. Efectivament, sí, sí. Clar, però és a les 8 i us haurà tardat unes 2 horetes, no? 2 horetes, sí. Continuen en casa, còmodes,
perquè la festa encara continua. Així n'hi ha que aprofita per a refrescar-se una miqueta, així és que aprofite vostè a refrescar-se les imatges. Comentava, continuem disfrutant en aquestes imatges i ara ens arriba aquestes imatges que estan replegant els nostres companys a peu de carrer amb les seues càmeres, aquesta capitania cristiana que ostenta enguany la Filac Corsaris. Una, podem dir, que no és una de les filades més de major pes específic dins de la fira de, la, de les festes de Moros i Cristians d'Oliva, però ahí estan, ocupant la, la capitania del bàndol cristià, perquè a tots sí, sí. Li toca. Efectivament, és una filada realment modesta, no massa nombrosa de gent, però quan es posen i tenen que fer el seu treball, el fan com les grans. Gent faenera. Efectivament, són gent molt disposta, molt treballadora i sempre estan intentant treure el millor en la seva capitania. I ja dic, sobre no ser massa gent, és que estan a l'altura i veurem segurament tot aquest esforç que han fet durant este any i ahir veiem ja com comencen a desplegar-se en l'avinguda de Lloigorri. Pues la capitania cristiana ostentada per la fila Corsaris. Després ja anirem coneixent i demà, si no passa res, en el directe que els oferirem de l'entrada a vora volem comptar amb el capità i ambaixador cristià. Comencem a veure ja les primeres els primers grups, xiquets i xiquetes corsaris. Hem vist la banderina, s'anunci capitania. Ahí estan, els xiquets i xiquetes corsaris. I mentre estem veient esta primeres imatges, rebem una nova visita per part de l'Ajuntament d'Oliva. En este cas, continuem parlant amb grups municipals i es queda parlant amb el grup municipal Projecte Ciutadans d'Oliva. Pues a través de Yolanda Pastor, la regidora Yolanda Pastor. Yolanda, molt bona nit. Com va la festa? Bona nit a tots. Bé, bueno, jo crec que al final els carrers estan plens, es viu la festa al carrer i per tant això és molt important. Estan els carrers de gom a gom. La veritat és que com a ajuntament un té que estar satisfet com a membre de la corporació municipal d'estar dins d'aquesta part que ha aconseguit, que és part implicada i que ha aconseguit el ressò que té la Festa de Moros i Cristians d'Oliva amb l'atractiu que té turístic, la quantitat de gent que arrossega i la quantitat de gent, festes, festeres, famílies senceres implicades. Ser part d'aquest producte té que ser satisfacció, no? I vendre-lo, que també és important. Sí, jo crec que, a més, Oliva és una zona turística, estem al mes de juliol, per tant, tenim les platges plenes, el poble vol festa, per tant, és una satisfacció, com bé dius, formar part, no? I ajudar a la Federació de Moros i Cristians, que han treballat tan dur un any, a les filaes, als festers, que omplin, conforme estem veient, els carrers de festa i de germanor. I a més, Yolanda, per les diferents àrees, regidories de les quals estàs al capdavant, tu eres molt conscient de la importància de comptar amb els col·lectius socials, els col·lectius locals, la importància de facilitar les coses, de treballar conjuntament, d'aquest treball en equip, de saber coordinar quan parla uno, quan calla, quan actua, quan deixa d'actuar i facilitar aquest camí. Aquesta implicació dels col·lectius és important. Sí, jo crec que l'Ajuntament compta, a més, amb col·lectius molt importants, molt vius, i crec que això enriqueix la ciutat d'Oliva en moltes associacions que tenim, tant culturals, festives. Per tant, l'Ajuntament té la sort de tindre aquestes associacions del tipus que siguin, festives, culturals, per engrandir la festa o qualsevol acte que es faci a Oliva. Perquè així són, a més, són diferents escenaris. Està el poble, que té un fum d'escenaris des de la festa. També està a la platja perquè esta nit, bueno, esta matinada, esta matinada continua la festa en la platja. És a dir, ese conjunt tan producte tan redó que agarra el poble, la part històrica, la part cultural, després el desembarc, que és un poc més de festa, també estan les seues rebel·les, les seues orquestres, és a dir, és que té de tot, la gastronomia, la nit del Putxero, és a dir, un producte, el de Moros i Cristians, més complet no pot ser. Han sabut treballar i fer una bona programació i en aquests 4 dies de festa, com bé dius, doncs això, des d'ahir un prego fantàstic, una entrada, un arrencar de bandes
per un gran mestre, dirigida per un gran mestre com és Manolo, fantàstica, impressionant. Va ser impressionant, ahir jo em vaig emocionar diverses voltes, aquesta arrencada. Jo crec que aquesta arrencada ahir ja va donar no, un poc a l'altura que estaven les festes aquest any, i bé, després va ser el Puchero, tota la desfila informal, que la gent participa, les càbiles estaven de gom a gom, la gent volia festa, i entonces aquest inici de festa, pues bueno, pues mos va donar això. Perdoneu, estem veient imatges. Sí, sí, sí. La veritat és que és una meravella. Sí. Es pareix a la mateixa de Buenestar que bueno, la baba. És un ballet infantil. És un ballet infantil. Maute Group. Sí, sí, sí. Mireu. Maute Group. La veritat és que... Sònia, veieu que són molt menudes les xiquetes, Sí. Les xiquetes d'una edat, pues no sé si tindran 8, 9, 10 anys, no? Segurament. Podem moure la gent. Sí. Això és el que comentàvem, no? Vull dir, aquesta festa viva que està al carrer i aquestes criatures el temps que portaran assajant. Ja ho diu ben dit l'himne Oliva 1990, l'himne de la festa de moros i cristians, en quant a la ixa al carrer i viu la festa, perquè els carrers estan de gom a gom, i festa de dia, de nit, a la matinada, així és que no n'hi ha excusa per no viure la festa. I si tenen... pues alguna qüestió que no podem anar a Oliva, pues no fa falta que vagin a Oliva, poden des de casa seguir el directe a través de Teresa Fort i a través de gràcies al desplegament tècnic d'esta casa, pues disfrutar com el que més, com, amb imatges com esta. S'acaben de passar, ahí veiem, la resposta de la gent, anava a dir de la gent d'Oliva, però així n'hi ha gent d'Oliva, de la comarca de la Safor i de més allà. I d'estranger, inclús. Sí. És allò que entra no, pel cos i vull dir, contagien aquesta alegria i aquesta gana que tenen de viure la festa. És cert. Sí. El guió este que estava comentant Dani és algo que elabora la filada capitana, en este cas els corsaris, i el que tenen ahí és un poc una explicació de lo que estan mostrant als espectadors que estan seguint el seu boato. És com una descripció de la història que volen contar-nos a través de la música, Lorena? Sí, a través dels ballets. Sí, la gent sap el que veu o el que ells volen representar. Ells volen representar una història, un fil conductor, algo que lligue no soles en que siga un ballet o siga una banda de música, sinó que estan intentant contar una història que ells han elaborat a través d'aquest treball, a través d'aquestes hores, i és el que estan intentant mostrar. I la gent és algo que s'està repartint a tota la gent que està sentada i que requereix ese guió. Pues continuem veient imatges. Estem ara mateix en la fila Corsaris, que és la fila capitana cristiana d'esta entrada, que estem oferint-los en directe i que continuem. Yolanda, representació del grup municipal Projecte Ciutadans d'Oliva. Yolanda Pastor, moltes gràcies per acompanyar-nos. Esta nit desembarco o massa? Bueno, intentarem a veure si arribem, però si no és demà, tornarem a l'entrada Mora, de segur que estarem així. Demà, puntuals, perquè comença de 7:30. Sí, demà el que és la desfilada Mora, salvant la mitjoreta, perquè és un poc més llarga, per tant, a les 7:30, tots així, segur que els carrers estaran igual. I bueno, i gràcies per donar un poc, traspassar, no? El que no puga estar així entre nosaltres, pues que des de casa vega el que són les desfilades, que s'han preparat amb molta il·lusió. Gràcies. Molt bé, Yolanda, deixem que disfrutes tranquil·lament del que queda de desfilada. Gràcies. Bona nit. Continuem ara mateixa en directe sí. I ve sí, ja sí, sí. Una imatge també espectacular, no? N'hi ha música sí. I en caure la nit, la llum, que també part imprescindible de la festa. En aquesta ocasió, estem seguint és una mena de grup teatral, l'anunci de l'arribada dels corsaris a l'illa Pare. Ja dic que aquest guió que es fa és precisament representar aquesta història que estan contant ara mateix ells en el carrer. Pues, continuem perquè el que acaba de dir Salvador, el teatre d'anunci de l'arribada dels corsaris a l'illa Pare, que és un nou espectacle, un ingredient més... I ahí estem veient els carros repartiment de sabons artesanals, que també pues, és una manera d'interactuar, per dir-ho d'alguna forma, amb la gent que està ahí, que no tot siga me siento, me cruzo de brazos o aplaudo, sí. Sinó formes part de la festa.
volem involucrar. I veiem ese repartiment de sabons artesanals per part de la filà Corsar. És un detall que ha volgut tindre la filà Capitana Cristiana. Podríem aprofitar, perdona, Dani, podríem aprofitar perquè hem estat parlant del desembarc, però és cert que hi hauria que convidar a la gent a aquest moment tan especial, que és quan apareix l'eixida del sol, i veurem un espectacle de pirotècnia impressionant, que és unes carcasses que eixen com de dins de l'aigua, i entonces es fa eixa, diguem, eixa batalla entre la vora i la gent que va a desembarcar, que són els moros. I és, la veritat, arcabusos, llum, foc, l'eixida del sol, és algo... permetix, sí, i l'aula que toca, haurà... els càrrecs ixen de la mar. Efectivament. Jo anava a dir, Lorena segur que no s'ho perd. No, jo, a més, jo tire, soc trabuquera. Ah, és trabuquera? Clar. Però trabuquera, quan una és trabuquera és en les despertades del matí, no sé, no es diu despertades en este cas. Sí, despertar, Diana. Però és cada dia pel matí, després en el desembarc, eres trabuquera... No, són actes, són actes. La Diana és l'acte... No, però vull dir, eres trabuquera en tots els actes on hi ha trabuquera. Sí, claro, claro, sí, sí. El trabuquer participa en tots aquells actes que hi ha pólvora, clar. A més, gent, el que dèiem abans, o sigui, molt de control, és algo molt, molt complex, precisament. Tota la part administrativa del tema pólvora és molt, molt complex. Sabem que les coses estan difícils, els temps que estem corrent, i la pólvora és molt... és algo molt, molt, molt perillós. Arrelat. Sí. I veiem ahir, es continua, no? Suposa que és el teatre d'anunci d'arribada dels Corsaris, sí, a l'Illa Pare. Efectivament. Esa significació. Sí, sí, estan escenificant d'alguna forma en veiem ahir a Camperols i els Corsaris estan intentant convencer-los possiblement de... Sí. Sí. A veure, Lorena, què diu el guió? Tens... sembla que acaba de desembarcar a l'illa. La veritat és que és un treball, sembla que, pues, mira, ens posem el traje oficial, fem tires de gent, anem així, no, n'hi ha un treball, n'hi ha un perquè, n'hi ha una raó, un motiu pel qual, i per això el que comentàvem abans, que aquesta vessant cultural, històrica, de, que ens aporta aquesta festa, parlem de festa, però aquesta part històrica, cultural, que no només es parla de la història de la Reconquesta, també de Jaume I, allà pels segles 13-14, que s'hi arriben els cristians, després es moren, després reconquisten els cristians, sinó tota aquesta part, en aquest cas, els corsaris, que tenen unes raons de ser, i tot s'escenifica, es mostra, es justifica a través, pues, de motius com este, aquesta escenificació teatral, a través de les músiques, a través de les paraules, a través de la indumentària, és a dir, de motiu. Acabem d'eixir, és l'eixida del capità. Ah, l'eixida del capità. Pues, si no res, ja el tenim així a les imatges de Telesafor. Mentre veiem aquestes imatges, saludem a una nova visita. La veritat és que ens agrada que ens visiten, no? Salvador i Lorena, així al set de Telesafor. I amb nosaltres... Estem rodejats de dones guapíssimes que estan fent-nos passar una vesprada més especial, una cara. Una llàstima que no es pugui... Que no es pugui veure, si està Rosa, estem radiant. Efectivament. Rosa Llopis, que és presidenta d'ACO, l'Associació de Comerciants d'Oliva. Rosa. Hola, bona nit. Molt bona nit. Sí. Clar, la pregunta que estem fent a la gent que ens acompanya ara, que ens visita, és com està vivint-se la festa, perquè estàs vivint-la des de primera... Pues de primera fila. Primera fila i gaudint un any més d'aquestes festes tan meravelloses que any darrere any superen, i des de nosaltres, des de l'Associació de Comerciants, pues lo que mos complau i volem sempre és participar, col·laborar en les festes del nostre poble, i com no, els comerços i els comerciants fem ciutat, i som tots, els nostres ciutadans i les nostres festes som tots a un. És cert que ACO ha col·laborat sempre des de fa molts anys en participar i ajudar a les festes de Mare Cristiana d'Oliva, és cert. Si us sembla, feu referència. Així crec que ja són la banderada, no? Sí, és la banderada, Narváez. És Paula. Efectivament, és la banderada de la filada Corsaris amb el seu estandard tradicional. Com veieu, va amb carrossa. Els veïns que llancen confeti. Tots, és que tots fan la festa. Tot el món fa la festa, el que està al balcó, el que està al carrer, sí. Tot el món. Els que estan desfilant, son pare va a peu de carrossa, que deu estar orgullós de veure la seva xiqueta i dalt,
ahí estava Damián acompanyant Paula, Paula també viu la festa, sí, de molta intensitat. Sí, molt festers tota la vida, sí. La veritat és que també és espectacular, no, aquesta carrossa amb aquest drac, sobre el que està, en aquest cas, Paula Narváez Cots, ahí triomfadora com a abanderada d'aquesta fila capitana. Ja hem dit que és una filada modesta, però sap traure tot el millor que té en un dia com avui, que saben que són els indiscutibles, la gent indiscutible de la festa, els càrrecs d'aquesta festa. Efectivament, i ahí està acompanyada pel grup de dolçaines i tabals. Rosa, volia comentar-te, clar, el que és important és aquesta implicació dels diferents col·lectius i aquest atractiu turístic que té. Clar, això és important, l'atraure a gent, clar, el teixit comercial de la ciutat d'Oliva, que té un pes específic important, gent treballadora, que s'ho creu de valent i treballa de valent per a remoure encara més aquesta activitat comercial. Sí. És important l'atractiu turístic lligat al comerç d'una ciutat. Pues claro, és important perquè el turisme està així. El turisme el tenim en ple estiu i sí que és veritat que avui perquè és festa, però ahir i després d'ahir i tota la setmana pues estan, visiten els comerços, es compren coses per aquests dos festius que tenim i vindre així el més guapos possibles tots i totes, claro. És important pel comerç també les festes del poble perquè la gent s'arregla per així un poc més i compra. Sí, es retroalimenta. I a més, s'atrou gent que passa i gent, clients potencials per al comerç de la localitat. És que aquestes festes atrauen molt de turisme i molta gent del voltant d'Oliva. Sí, els comerç, l'hostaleria, és tot el teixit, com has dit, comercial que tenim i de gastronomia, vull dir, de restauració. És tot, les festes mouen tot. Tot. Tot el teixit empresarial es mou a raïs de les festes. Hem ara entrat a la pancarta del segon bloc, que és el bloc de l'ambaixador. El que hem vist ara ha sigut el bloc de la banderada i ara va entrar el bloc de l'ambaixador. L'ambaixador, i ahí està ese cavall batidor, no? És el que estem veient a les imatges. Que de nou el cavall torna a estar present en esta entrada cristiana. El cavall és un element també indispensable en totes les festes de moros i cristians. Aquests cavalls batidors que saben fer treballar aquest cavall amb una doma. Sempre no tots els amants del cavall estan massa conformes, n'hi ha també una xicoteta polèmica, però el cavall, la veritat és que no sofreix. El cavall està domat per això i sap el que ha de fer en qualsevol moment, que li digui al ginet, fiqueu-se en aquesta elegància que treballen els ginets i com saben fer que el cavall treballi perfectament, sense sofrir. Val, si us sembla, deixem, perquè no volem aprofitar massa la confiança dels convidats, deixem a Rosa Llopis, presidenta d'ACO, de l'Associació de Comerciants d'Oliva, que continua disfrutant tranquil·lament de la festa, d'esta entrada cristiana. Rosa, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres i a continuar. Per el treball del col·lectiu de l'ACO, de l'Associació de Comerciants d'Oliva. És un plaer. I per estar al costat de la festa. Continuarem sempre, Xina, perquè és el que toca fer i és el que hem de fer. Molt bona nit. Bona nit i gràcies a tots. I continuem ara mateixa perquè s'acosta més gent que forma part de les diferents esquadres, escenificacions, perquè ara anem a veure escenificació de lluita, no?, a través de la fila Corsaris. Efectivament, ara ve un grup d'animació, diguem, de teatralitzar una lluita. Sí, escenifiquen la lluita de quan van fer el desembarcament. Efectivament, sí. Tornant d'altra vegada al tema cultural de la festa, tinc que dir també que fa uns dies la Filada Pirates va convocar a uns professors especialistes en pirateria i corsaris, dels primers corsaris que van existir a les costes valencianes i a Oliva. Van fer una conferència magistral els tres professors i ens van ensenyar realment que era el tema de la pirateria i els corsaris a la nostra Mediterrània. Va ser algo que està reflexat inclús en el nostre llibre de festes.
s'ha publicat els articles i va ser veritablement algo per a disfrutar. Vam tindre una vesprà plena de cultura, però de cultura lligada a la festa de Moros i Cristians. Ahí ara tenim la significació, no, Lorena? Ara veiem la significació d'esta lluita. Es suposa que l'arribada dels corsaris a la illa haurà tingut algun enfrontament amb la gent de la pròpia illa i han de defensar... Sí, és el conquerir, conquerir la illa. És conquerir la illa. Tinguem en compte que els corsaris, per on passaven també, arramblaven tot el que podien. Eren pirates, no? Sí. És una vessant de la pirateria. Sempre la música part destacada en tot. Sempre la música és fonamental, vull dir, l'acompanyament de qualsevol festa de Moros i Cristians no es pot concebre sense grups musicals, grups de percussió, dolçainers, grans grups musicals o xicotetes formacions, però que evidentment són les que li donen la bellesa, la grandea, l'aspecte pluralitat d'aquesta festa. Bueno, continuem ara mateix perquè està a punt d'arribar l'ambaixador cristià i hem de parlar amb dos convidats que ens acompanyen ara mateix. De luxe, dos convidats de luxe, diria jo. De Telesafor, efectivament. Perquè ens acompanyen Lluís Gregori, capità del Bàndol Moro, d'enguany, i Cristina Alcaraz, ambaixadora del Bàndol Moro. Lluís i Cristina, molt bona nit. Bona nit. Bueno, està dient ràpidament perquè, clar, està a punt d'arribar l'ambaixador i heu d'estar en el palco oficial d'autoritats per a rebre no, l'ambaixador. Tan sols dir-vos, quin lloc és que arribi el dia de demà? Estem emocionats i tinc unes ganes que no t'ho pots ni imaginar. Jo estaria ara allà baix. És Finlàndia. Però no pot ser. Lío. Demà. Cristina, ganes, no? Jo tinc moltíssimes ganes i ara, al veure l'entrada cristiana, encara me n'agarra més. Clar, com esteu veient, com a experts, una primera valoració? Com esteu veient la... Espectacular, vull dir-te. En la poca gent que són els corsaris, que facin una capitania com la que estan fent, és, bueno, d'un 10, excel·lent. És el que diem, que són com passa paellera. Són molt valents, molt treballadors. Són molt valents. Imaginació i ahir estan complint el seu respecte. Acompanyats de molta gent de Moros, que per això es va fer els dos dies, perquè puguem ajudar-nos uns altres, i ve que ahir molta gent ajudant, que és important que la festa vagi avant. Efectivament, és cert que des que tenim dos entrades, l'entrada del dissabte, el divendres, una escenificació d'homes morts, i la foc en senyal de la conquesta. Amics moros que ens ajuden a les entrades cristianes, o al revés, els cristians ens ajudaran a les entrades. No es comprendria una festa de moros i cristians sense cristians. Aleshores, per molt moros que siguem, necessitem dels cristians, i reforçar la festa és molt important. És així, no, és veritat. Continuem veient, com dèiem, demà serà el torn de Cristina i de Lluís, com a ambaixadora i com a cristià, d'aquest Bàndol Moro, que demà protagonitzarà, seran els protagonistes, i que vos veurem en directe, estarem així acompanyant-vos unes horetes més que avui, perquè sou més gent, que estarem demà més temps que avui. Sí que s'allargarà una miqueta més. Que per cert, m'han dit, no es pot desvelar res, però bona cosa de gent, que s'han apuntat totes les famílies. Sí, la veritat és que estan totes les famílies nostres, la de Cristina i mogolló de gent. Nosaltres contem que demà estarem al voltant d'unes 800-900 persones només de la nostra capitania desfilant pel carrer d'Oliva. 800-900 persones de la fila vostra demà? No, la fila Tuareg. Jo conto ahir músics, ballets, esquadres, tot en total. Totalment.
estarem entre 800 i 900 persones. Ja són uns quants. Sí, són uns quants, prou. Suposo que això ja està la, bueno, anava a dir, la recta final de la vostra, com a ambaixadora, com a capità, però recta final em vas a dir perquè encara queda molt, molt per davant. Encara queda molta festa. Queda molta nit, queda molt de dia de demà i queda molt de cap de setmana. Així no és. Però està sent tal com s'esperàveu? Crec que millor de lo que mos esperàvem. És una emoció que no es pot explicar, és que viureu. L'any que ve repetiràs com a ambaixadora. Si em deixen... Home, si mos deixaran jo seria capità tota la vida. És espectacular, pareixes que... Bueno, eres el representant de la festa, tota la gent t'apara, el diu, che, capità, que bo... quins ulls, que no sé què, que no sé quantos, quina festa, que bonic ho vas, quins trages. Això al final va omplint-te, va omplint-te. Lluís, seràs capità tota la vida. Seràs capità del 2017. I Cristina també serà ambaixadora del 2017 però, tota la vida. Però sempre serà el nostre capità i la nostra ambaixadora. Això és una cosa que no s'olvida mai. Demà, quan baixeu l'Oigorri, ja m'ho direu a la nit, quan acabeu, veureu la sensació i lo bonic que és aquest moment, quan passeu ahir davant del palco. Ja t'ho contaré. Ja m'ho contaràs. Jo crec que no pararé de plorar, eh? Esta matí ja hem tingut un acte molt emotiu, en la qual la nostra filà ens ha regalat un quadre en el que tant com jo com Cristina estem pintats per un membre de la filà, un Diego Mestre, a qui així donem un gran abraç, i la veritat és que ha sigut, no ho sé, vull dir-te, és superemotiu. Cada moment és molt emotiu. Veiem ara mateix a l'esquadra Filà Templaris de Benissa, si no falla l'ordre que tenim nosaltres, amb Vicente Gázquez com a cap d'esquadra. Ahí el tenim, ahí el tenim. I aquestes imatges, com que ja s'acosta el moment de l'ambaixador, pues anem a despedir a Lluís i a Cristina, perquè demà, a través d'aquesta fila Tuareg, seran els protagonistes màxims en aquests càrrecs festers del bàndol moro. Cristina, Lluís, gràcies per aquesta visita. Moltes gràcies. I que demà siga el millor dia, un dels millors dies de la vostra vida. Moltes gràcies. Així no ho serà, eh? Així no ho serà. I nosaltres serem testics. Telesaport tornarà a ser testic en directe a través de ese directe demà de l'entrada mora. I ara continuem gaudint d'aquestes imatges amb les esquadres que continua aportant-nos la fina... Mira, fica't, voldria fer un xicot de comentari al respecte del que estem fent. Aquestes esquadres, com bé diu ahir, són de Benissa, de la ciutat de Benissa. Són convidades. Clar, són esquadres convidades i tenen, diguem, moltes vegades es fa com una... Després es correspon a aquesta gent també, quan a lo millor tenen... Saps com el que parlaven de la germanor, que té esta festa? Sí, ja no sols jo t'ajudo i tu m'ajudes. Efectivament, no sols dins de la ciutat, sinó gent que ve de fora, convidats, i després ja dic, en un moment donat, ells, Oliva, també anirà a Benissa segurament a fer algun acte i tal. Ahir de mare anem els pirates, també, l'esquadra pirates de Benissa. Amb el seu cap d'esquadra, Francisco Ibars, que ara estan tots seguits per l'esquadra especial ambaixador, lluita en alta mar. Bueno, que ara estem veient és l'esquadra especial de l'ambaixador, ja, lluita en alta mar. Ahí està. El seu cap d'esquadra. Amb el seu cap d'esquadra, en aquesta imatge, en aquesta cara tan roja, Juan Manuel García Ruiz. És el cap d'esquadra, ambaixador, lluita en alta mar. La veritat és que els vestiments, els trajes i el maquillatge està ben currat, ben treballat en aquest cas. És que quan uno està en capitania es mou molt. Mentre arriba l'ambaixador, que ja està al caure, tenim una ja de les últimes visites ací en el set de Telesaport, des d'on estem parlant en directe. Ens acompanya una persona que coneix molt bé la festa també. Ella és periodista, és d'Oliva, ha sigut pregonera, ha sigut caníbal. Ella és Gemma Pujana. Gemma, molt bona nit. Molta gent no recordarà els caníbals. Bona nit, Dani, bona nit a tots. És que som d'Oliva, sí que sabem. Sí, sí que ho recordem, sí. Sí, sí, sí. Una imatge que s'ha quedat ja en la retina, els caníbals. Bueno, Gemma, recordando viejos tiempos, ven la entrada. Jo no m'ho he perdut mai, sempre que he pogut he estat ací, havia de ser força major, que em trobava treballant fora per no vindre, però si tinc uns quants anys, la immensa majoria he viscut tant l'entrada cristiana com la mora, especialment la mora, sí. La veritat és que és espectacular. És molt bonic, vull dir, jo sempre recomano vindre, perquè almenys una vegada has de vindre, voreu, i si vens repetir-se, segur.
La estem escoltant de la banda i veient de la banda Societat Musical, la Lira de Quatre Tonda, que han estat interpretant i continuen interpretant per una banda, Creu d'Aurà, Aralf i Costari 2005. Escoltem. Tenim l'ambaixador Corsari, a Jonathan Ramos. Ahí está, Jonathan Ramos. Espectacular, espectacular la carrossa. Corsari d'enguany. Acompanyat, ho volem aconseguir. La veritat és que el que comentàvem, la llum a aquestes hores de la nit. Gràcies als nostres companys. Espectacular, eh? Tècnics de càmera que estan replicant les imatges. Ahí veiem. Estic emborronat. Acompanyat per les seues favorites, Àngela Serrano, Chloe Ramos i Clàudia Beneito. Jonathan Ramos, ambaixador Corsari de les festes de Moros i Cristians d'Oliva, del bàndol cristià. M'agradaria que la gent que està veient la transmissió poguera sentir l'alegria que desperta Jonathan Aidal i que està transmitint a tota la gent que estem ací. Mare. És algo... indescriptible. Les favorites crec que són sa mare i la seva dona, les que l'acompanyen en esta efectivament, gran carrossa. Sí, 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 ahí estan elles, sí. Pues molt ben acompanyat, Jonathan. Gemma, tu vas ser pregonera en el 2008, va ser, no? El 2007, el 2007, enguany fa 10 anys. Cuánto ha llovido. Ja ha plogut, ja ha plogut, sí, 10 anys, enguany, justament. Suposo que en aquest moment, com a pregonera, clar, el que dèiem, lo de que... se t'aborrona la pell, no?, quan s'és una marxa. Suposa que des de la balconada de l'Ajuntament parlar com a pregonera i esos aplaudiments, arrencar esos aplaudiments, això deu tindre un sentiment especial. Jo estic molt contenta que m'hagi escrit avui, perquè aquest home que tinc al costat, Salvador Mañó, Salvador Mañó, va ser, jo crec que, l'alma mater que jo fora pregonera. El culpable. Vull dir, el culpable, sí, sí, sí. El culpable, no sé si mai li ho he agraït públicament, si ho he fet ho torni a fer i si no ja era hora. Al contrari. Ja era hora perquè va ser una experiència increïble, increïble. Jo no pensava que m'emocionaria tant. Jo sempre presumís de, en els moments allò importants, estar tranquil·la i mantindre la calma. Ahir precisament vaig veure el vídeo una altra vegada i dic, és que jo no pensava mai que estaria tan nerviosa, que ho vaig assajar moltes vegades. Davant de mon pare especialment, perquè mon pare estava ja molt malaltet, no va poder vindre a veure'm, però ho vaig assajar i davant d'ell sí que vaig plorar moltes vegades, per la situació, per com estava mon pare i tal, i dir, està bé, perquè així en aquest dia ja estaré tranquil·la. I no, en absolut, en absolut, no, no, no. Ese dia l'emoció, a més, estaven els meus amics del col·legi, ahir vaig aplaudint-me, i allò va ser espectacular, increïble, increïble, una experiència xulíssima. Suposo que, Gemma, com a veïna d'Oliva, com a olivera, que eres de cap a peus, satisfeta, no?, de tot aquest espectacle que estem vivint ara mateix en directe. Molt, molt. La festa de Moros i Cristians d'Oliva jo crec que és una festa per presumir de poble i per presumir d'on eres. Jo sempre recomano a la gent vindre a Oliva en el mes de juliol. A més, la tercera setmana ho tenen facilet. Tercer cap de setmana de juliol toca vindre a Oliva. És una festa per presumir, per recomanar. No mai ningú que vinga a veure-la es quedarà decebut, no mai, perquè està molt bonic. Ja el dic tant divendres com dissabte, perquè tal vegada dissabte n'hi ha més gent que pot vindre pel tema de la faena i tal vegada el divendres no pot vindre tant, però qualsevol de les dues entrades és molt recomanable. Avui estem veient una entrada cristiana molt bonica. Jo, sincerament, no me l'esperava tan xula. Sí, perdoneu un segon, però és que no puc aguantar-me. Acaba d'entrar ara el banderí que obri la tercera part, que és la part del capità. Però és que els de les torxes són els jovens de la meva filada. Entre ells està el meu fill, el meu nebot, i no puc aguantar-me perquè... Però així n'hi ha... Així volia destacar. Sí, però això és lo fantàstic. És lo bonic d'esta festa. Això és lo fantàstic. Sempre les altres comparses ajuden a la comparsa capitana, deixen voluntaris. Estic segura que sempre hi ha voluntaris de sobre i això està molt bé, que sempre la comparsa capitana és quasi com una segona entrada, vull dir, està l'entrada i després l'entrada de la comparsa capitana, perquè és quasi tan llarga com totes les altres comparses. Això que dèiem abans, que al desdoblar les dues entrades divendres i dissabte, sempre tenen l'oportunitat de moros ajudar cristians i cristians ajuden moros. Clar, exacte. I ahir mateix ja dic, ara no m'ha pogut aguantar perquè eren...
està el meu fill entre ells, però ja fa rato que estic veient passar a altres moros i altres filades. No, però jo recorde, perquè soc major, veure les dues entrades juntes a Ilbar Express i ja es feia molt llarg a última hora. Sí. Ara està el ballet, el Moute Group. Està, que són moltíssima gent ja, el col·lectiu. Efectivament, Lorena, comentes, és el ballet Moute Group, no? Que són gent d'Oliva, el ballet Moute Group, que forma part també d'aquest espectacle de tota l'entrada que està protagonitzant la fila capitana, els Corsaris. Ahí veiem sí, que continuen i tenim l'espectacle en primeríssima fila, la veritat. Estan ara mateix davant del palco d'autoritats. Que t'anava a dir que tècnicament esta part seria el que diem, tècnicament, vull dir en llenguatge fester, el boato de la capitania. Ahí está, el boato del capitán. El boato és tot allò que s'enix de l'acompanyament. Sí, l'acompanyament, sí. Ese boato, ese, bueno, el boato, la pròpia paraula ho diu, no? Sí, sí, sí. El fast de, no, de tot. El tirar la casa per la finestra. Efectivament, sí. Efectivament. Això és una paraula. Que tots els anys dius, millor impossible, l'any següent se supera. Sí, sí, la veritat és que la capacitat de superació que comentes, Gemma, és de sorprendre, que no deixa de sorprendre, perquè moltes vegades dius, bueno, a veure l'any que ve, que se els ocorris, pues l'any que ve tornen a sorprendre. Està, estarà. Sí. Com ara, pues ara el que comentem, este grup... Segur, no? Segur que estarà. Segur que estarà. Ah, bueno, clar. Clar. Qui t'ho va preguntar? L'any que ve. És la capitania de l'any que ve. La capitania l'any que ve, claro. Això jo crec que és com les falles, no? L'endemà o avui ja esteu treballant en la capitania de l'any que ve, ja esteu pensant-ho. Segur, no? Sí, sí, sí. Ja porteu pensant-ho. Tenim 6 anys per anar pensant-ho. Anem pensant durant 6 anys. Els últims dos realment són els que ja vas de cara a la capitania, comences a planificar, comences a preparar a idees, comences a buscar... Sí, quina història fas, què vull contar... També, sí. Clar, perquè això com va rotant per ordre, no? Sí, ja se sap cada... Sí, clar, clar. A mi em toca ara de 5 anys, però anem a començar a treballar, i en 5 anys pues, podem imaginar... Efectivament, mira, si pegueres una mirada als estandards que s'han posat en guany nous que es tenim ahir en l'Oigorri... Tenim ara la imatge en la part superior de la pantalla. Efectivament, si mires, en primer lloc, davant de la tribuna, està la filada capitana d'este any, que són Estuàrecs, la tenim a l'esquerra, i a la dreta encara que s'ha liat un poc estan els Corsaris. Bé, si vas pujant per l'Oigorri sabràs quin és el capitania l'any que ve, de l'altre, de l'altre i de l'altre. Pues la tenen parelles, FIFA, Cristià i FIFA Almaro. Estan col·locats en l'ordre en què cada un serà capitania. Ells són 2017, nosaltres 18, 19, 20, vas pujant i sabràs quina capitania ve. És que tot està ben estudiat en les festes de Moros i Cristians. Això és molta faena, això és molta faena. La seva raó no es deixa res a... No, no, així no s'improvisa. A la ligera. No es pot improvisar. Un espectacle com este que estem oferint a la gent de la Safor, d'Oliva... Hi ha moltíssima gent de fora. Jo m'he trobat ahir gent parlant en 3 o 4 llengües, eh? Sí, de fet, l'any passat, acabant les festes en el castell de focs artificial, que és com s'acaba esta festa grandiosa, vaig tenir una conversa amb els francesos, per això te dia abans, que es busquen les vacances justet per a vindre a Oliva, i diu, fa 23 anys que venim a Oliva per pones moros i cristians. I ahir... Mira, ara estan... Sí. Abans es repartien sabó, i ara estan repartint arena, que és l'arena conquerida, en el desembarcament. L'arena conquerida d'esa illa que... És part de, que ja han guanyat ells. Efectivament, sí. Molt bé el ballet. Ahí està, esa imatge que acaba de comentar Lorena. La veritat és que és tot un detall, que el públic reba una bolseta amb esa arena conquerida per als cristians a la seva arribada a les nostres terres. Torna a dir el mateix, ara estic veient a la meva neboda, estic veient als meus companys de filada. És el que diem, és una ajuda, és veritat, és que és algo, no sé, molt especial. I el que és fester, el que ens agrada. És el que ens agrada. O que la gent que està a primera fila se n'anirà a carregar a casa. Sí, sabons, arena. Així a Oliva tot el món té algun familiar que ix. Jo crec que no conec a ningú que no tinga cap familiar. És molt difícil això. És molt difícil. Sí, és molt difícil. És molt difícil. O ixes tu o ix algú de la teva família. Ai, per cert, una curiositat, ara que estava pensant, clar, ha vist la imatge del carro, de totes les bosses, i que encara queden bosses, arribaran fins al final. I m'han recordat que m'han dit abans... estic buscant el nom... Sí... de la medida i no me'n recorde. Crec que és Blanca. Blanca i José María pot ser? Ai, no ho sé. No me'n recorde ara. M'heu apuntat i no sé on. Que resulta que de la fila Jaume I
quan t'han arribat al final del recorregut. Ha hagut una petició de mano. Sí, sí, és una sorpresa. Era una sorpresa. Una sorpresa. De qui, aquí? Era de José María, no? José María. Ah, José María era el cap. Sí. A veure, era el cap d'esquadra. El de les dos armes. No ho sé. El de les dos armes, clar. No m'ha recordat, m'ho apuntat ara, però... Enhorabona, enhorabona a la parella. Això, enhorabona, suposo que haurà dit que sí. Sí. Perquè us han dit que ha sigut després de molts anys de nòvios. S'han vist abraçats. Allò, suposem que sí, suposem que haurà acabat bé la cosa. S'haurà acabat bé, sí. Doncs pues per a mi també ha sigut sorpresa perquè no sabia res d'aquesta història. Ara acaba de passar per davant de nosaltres un espectacle equestre. Tenim ahí uns cavalls preciosos, per cert, eren unes banderoles. I ara tenim el foc en senyal de victòria. I estem fent ja l'esquadra de la fila Conqueridors d'Alzira. Tornem a veure gent que ve a participar d'altres poblacions per a reforçar aquestes capitanies. I com he dit abans, després és possible que la Fira Corsaris participi en alguna de les seves entrades. Claro. Sol ser també un intercanvi. Ja... Això també és molt bonic. És molt bonic. Molt bonic. Molt bonic. Jo recordo una experiència... també l'esquadra de les Corsaris de la Ribera. Sí. Recordo una experiència de fa, crec que ja fa, bueno, ha passat temps, no sé si 4 o 5 anys, que vam ser els que estiràvem al capità d'Ontinyer. Anava en un barco i anàvem 65 barraquets estirant a corda a aquest capità. Bueno, veiem ahir les esquadres. La veritat és que els trajes, la varietat, sempre mantenint, sent fidels a la història. Esta és l'esquadra Fila Dracs de Berreguard. Ai, amb el, com a cap d'esquadra, Juan Salvador Marí Faus. I va seguida de l'esquadra especial Capità Cristià Lapis Lázuli. Com a caps d'esquadra, Alba Albor García i Aranja Narváez Gots. Una cosa, xics, confirmar, ha sigut José María qui li ha demanat la mà a Blanca. Efectivament. Enhorabona, José María i Blanca. Esperem que es convideu a la boda. A tot l'equip de Teresa Port. Matrimoni fester serà, eh? Un matrimoni fester. Ahí està. És molt fester. Sí, sí. Esa esquadra especial del capità Cristià. No sé si t'has percatat que una de les caps d'esquadra d'esta que arriba ara és la germana de la banderada. Efectivament. És Arantxa Narváez. És que quan arriba a la capitania, tota la família té que... Clar, claro, sí, claro, sí, claro. Té que arribar sí, coses, si no, malament. Absolutament tots. Ahí està l'esquadra especial seguida per la banda Societat Musical de Benirredrà, que durant esta entrada, durant tota la desfilada, ha estat interpretant les peces de... tres peces, Creu Daurà, Arral i Corsaris 2005. La banda Societat Musical de Benirredrà. Espectacular traje, eh? Un traje espectacular. Sí, sí. Molt, molt corsari, un traje molt, molt, molt corsari. I ja, ja tenim el capità ahí darrere, eh? Estem començant a veure... Ahí està la imatge, no? Ahí sí, està, sí, ahí sí. Està el ja capità. Veiem el capità del bàndol cristià de Juan. Juan García Narváez. Juan García Narváez. Una cosa, jo voldria aprofitar que estem a Telesafor i dir-li a tota la gent que per a mi és importantíssim que quan el capità Puig passa per davant, la gent hauria d'alçar-se com a senyal de respecte a la màxima figura d'aquest posar-se de peu. Així, de fet, la gent del públic... Mira, també aquesta és la seva favorita. La gent... Pilar. A la favorita, efectivament. És... La gent que entén que festa... Pilar Martínez. Ha d'estar en peu, sí. És el que toca. És la màxima autoritat, avui. Avui és la màxima autoritat de festa. Escoltem la música. El so de Creu Daurà, veiem la imatge
del capità Juan García Narváez. La seva la cara favorita, de sentiment. Que és Pilar Martínez. I jo, com el que faig, acomplir, vaig a posar-me de peu, senyores. La veritat és que ara mateix ja no es veuen, però tots en peu, tota la gent que està als marges de la, del carrer per on travessa aquesta entrada cristiana, nosaltres també de plató per a saludar com es mereix al capità cristià de les festes d'enguany, Juan García Narváez. Estic segur que tot el palco d'autoritat s'ha posat de peu al pas tant segur, de l'empassador com del capità. Són els càrrecs de més, sí, de més relleu de la festa d'avui que acabem de viure, que la veritat és que m'ha assombrat moltíssim. Una gran entrada, capitania. Se sol fer en hora i mitja, dos horetes, i enguany estem parlant des de les 8 de la vesprada, exacte, dos hores i mitja. Dos hores i mitja, una gran entrada. Sí, el col·lectiu està creixent i es nota perquè no ha sigut tan ràpid com altres vegades. Que jo 10 i mitja de la nit. Efectivament. En directe han pogut seguir esta, per primera vegada en Telesafor. Mireu el carrer, mireu el carrer. Ara són els veïns i veïnes d'Oliva que estan ocupant el carrer per a continuar la festa. La filada així n'ha donat gust fer les coses, sí, perquè la gent responga. La filada número 13 ja he dit abans que això és el públic que ve a disfrutar, sí, sí, i a gaudir. I xics i xiques, amb aquesta imatge del carrer de Gom a Gom, el carrer que la gent ara és, són els veïns i veïnes i els visitants i turistes que desfilen per esta, per este carrer que ha sigut escenari d'aquest espectacle que acaben de veure en directe, de disfrutar en directe des de les seues cases a través de Telesafor. En nom de tot l'equip, moltes gràcies. Laura, Salvador, Gemma, un plaer. Gràcies per acompanyar-nos. Un plaer, com sempre, Dani, gràcies. Gràcies per l'ajuda d'estos dos, tres últims dies, la maneta que m'has tirat. Un plaer, com sempre, tranquil, gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Salvador i Laura, Lorena, perdona. Lorena. Que mania, Laura, no sé per què, i el dibuix per la meva cosina, Lorena. I la cara de Laura. Lorena, moltes, Lorena. Moltes gràcies per acompanyar-me així, per aportar-nos la vostra saviesa com a moros de cristians. De lo que més mos agrada, que és la festa esta. I demà vos veiem, vos veiem desfilar. Sí, demà estarem baix. Demà mos veurem, demà estarem allà baix. I a tots vostès també, els donem les gràcies per acompanyar-nos. Demà ja saben que tornem en directe a partir de les 7:30 amb aquesta entrada mora, que seran les 6 filaes, les protagonistes. Però això serà demà, un altre dia. Espero que avui hagin disfrutat bona cosa amb nosaltres en este directe, que ha sigut possible gràcies a empreses i entitats que han col·laborat, que són Vision Audio, Ajuntament d'Oliva, Sanipecho, Disglob, Animagràfic, Decocin, Restaurant de l'Eden, Cariso, Imprenta Colomar, Music Custom, Papes Escrivà, Oxicant, Club de Tenis Oliva, Restaurante Viva España, Hotel Restaurante La Gastrocasa, Caixa Ontinyent, Dimestre i Mobles Oliva. Res més, un plaer, i demà tornem a les 7:30 en directe amb l'entrada mora de les festes de moros i cristians d'Oliva, així, en Telesafor. Fins a demà. L'Ajuntament d'Oliva, Sabipecho i Disglob han patrocinat els moros i cristians d'Oliva. Saben aquel que diu? A ver, por favor, ¿qué letra ve usted ahí? La A. Por favor, fíjese bien, ¿qué letra ve usted ahí? La A. A ver, está usted nervioso y me está poniendo nervioso a mí. Por favor, ¿qué letra ve usted ahí? La A. Pues no, pues síguela, sí, síguela, ya se puede sentar, sí.
no te engañen. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza. Especialistas en progresivos, lentes de contacto y audiología. Asesoramiento personalizado. Precios irresistibles en gafas de sol. Pruebe los audífonos gratis durante un mes. Vision Audio Oliva, tu óptica de confianza.